Ara ens parlarà, en primer lloc tenim dos ponències, una que ens emmarcarà el tema de la igualtat a la Constitució, la igualtat de gènere a la Constitució, i després la igualtat de gènere a les polítiques de gestió pública que ens donarà, que ens impartirà la senyora Núria Pomar. En primer lloc, per tant, la igualtat de gènere a la Constitució, ponència que realitzarà Maria del Mar Pérez i Velasco, que és advocada de la Generalitat davant del Tribunal Constitucional i també professora associada de Dret Constitucional de la Universitat de Barcelona. Tens la paraula, Maria del Mar. Bon dia. Bon dia a tothom. Estic molt contenta de poder fer aquesta intervenció per dues raons. En primer lloc, pel tema en si, el trobo molt, molt interessant i molt important en aquests moments. I en segon lloc, perquè em permet retrobar-me amb molts companys de fa molts anys que hem donat moltes voltes per aquesta casa, per la Generalitat i per la Universitat. I també em complau moltíssim compartir amb vosaltres aquesta reflexió que us faré a continuació. La igualtat de gènere a la Constitució, en primer lloc, us faré una breu indicació de quina és la idea que pretenc exposar, que anirà referida a aquests tres grans blocs. En primer lloc, fer una panoràmica, ni que sigui, perquè en mitja hora no dona temps a gaire més, de la complexitat i de, diguéssim, la quantitat de polèmica i de preocupació i de debat que hi ha encara entorn al gènere, fins i tot a nivell constitucional. Òbviament, en l'aplicació, encara més. Però des de la perspectiva de la seva, diguéssim, ubicació constitucional i de quin és realment l'abast d'aquesta protecció, veureu que no és un tema encara ni pacífic ni consolidat, és a dir, encara hi ha debat sobre el mateix. I això, a més, d'aquest debat, d'aquesta dificultat, es projecta sobre una matèria que on cada vegada hi concorren més normativa, sobretot d'abast internacional, la qual cosa complica i fa més dificultosa la seva anàlisi, perquè sempre hi ha debats entorn a quin és l'instrument jurídic prioritari d'aplicació, quina és la perspectiva necessària en cada un dels àmbits. És a dir, és una matèria que ja us avanço que no és ni pacífica ni fàcil, és complexa i és important conèixer-la com a mínim quin és, jo us oferiré el mapa de quin és l'estat de la qüestió. En primer lloc, per tant, em permetré fer-vos una referència a quina és la seva regulació, tant a la Constitució bàsicament com en l'àmbit internacional. Quins han estat els desenvolupaments dels dos protagonistes d'aquest debat, que són d'una banda el legislador i d'altra banda l'intèrpret últim del text constitucional, que és el Tribunal Constitucional. I per últim, em permetré, ni que sigui, posar-vos i indexar-vos quines són les qüestions que encara són objecte de debat en l'àmbit jurídic envers a la perspectiva de gènere o a la protecció del gènere. Bé, primera qüestió. La regulació de la igualtat a la Constitució es conté bàsicament en dos preceptes. Com a valor superior de l'ordenament jurídic, que és el que marca i li dona la importància a aquesta qüestió. Ara bé, s'ha de recordar que ho fa en termes de generalització, és a dir, és la igualtat per tot, no la igualtat de gènere. Per tant, el gènere caldrà entendre que aquesta igualtat, d'aquest motiu de no discriminació, apareix formulat com a valor superior de l'ordenament jurídic, però amb caràcter neutral. I el mateix succeeix amb l'article 14, quan preveu el dret fonamental, tant des d'una perspectiva objectiva, és a dir, té un component normatiu que vincula a tots els poders públics, el principi d'igualtat, com des de la perspectiva subjectiva de dret fonamental. Els particulars poden adreçar una queixa sobre motivada amb una discriminació davant dels tribunals, i és aquí on sí que veurem que la prohibició de la discriminació per raó de sexe
és la menció concreta a la qual podem incloure la referència al gènere en el nostre text constitucional. Dit això, és necessari completar aquest llistat amb la referència a l'article 9.2, perquè aquest article és el que imposa als poders públics la funció de promoure les condicions perquè la llibertat i la igualtat, en aquest cas, de l'individu i dels grups siguin reals i efectives i que remogui els obstacles. Per tant, seria en aquest precepte, en el 9.2, on hi hauria realment, on es podien ancorar o entendre que inclouria aquelles mesures d'acció positiva que facilitin la promoció d'aquest valor a la igualtat. Per tant, les polítiques de promoció de gènere també les hauríem constitucionalment de reconèixer en aquest apartat segon de la Constitució. Aquest és l'instrumental jurídic que tenim en rang constitucional. Equiparable també a altres constitucions del nostre entorn, perquè malgrat les darreres reformes que la Constitució francesa, alemanya o fins i tot la italiana han afegit als referents a la igualtat, mencions sobre la igualtat homes i dones, sobretot era per atendre una problemàtica que ja veurem més endavant, que tenia a veure amb les quotes en les candidatures polítiques reservades per l'equiparació home-dona i per atendre aquesta dificultat que se'ls plantejava a nivell constitucional van haver de produir-se aquestes modificacions. Però la veritat és que una perspectiva de gènere com a tal important en els textos constitucionals, almenys en l'àmbit europeu, la veritat és que no ho trobarem. Per tant, ens hem de treballar amb la igualtat amb caràcter general. Altres previsions que les he posat a baix només a títol de recordatori les dono a conèixer perquè també preveuen aspectes específics on es reprodueix la necessitat de la igualtat en aquests àmbits. Però certament on hem d'ubicar el principi d'igualtat és en l'article 14. Aquesta pantalla, que pretén ser senzilla, però no us podeu ni imaginar la complexitat que planteja a l'hora de donar veritable contingut al principi d'igualtat en el context internacional, ja dona idea de la quantitat de disposicions que s'aboquen envers aquesta qüestió. En l'àmbit universal, des de la pròpia Declaració dels Drets Humans, que conté referències genèriques a la igualtat, no s'hi menciona expressament la igualtat home-dona, però en el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics i en el de Drets Econòmics i Socials, sí que en els corresponents articles 3 s'hi fa esment a la igualtat d'home i dona. Per tant, no només hi ha una categoria general, sinó que n'hi ha una d'específica. La qual cosa ha donat lloc també a que, a través de la Convenció, que ja s'ha esmentat i que té realment molta rellevància, últimament la Convenció sobre l'eliminació de totes les formes de discriminació contra la dona, del 79, per tant, coetània a quan s'estava aprovant la Constitució espanyola, seria el Tractat Internacional Universal per Excel·lència que, amb les seves recomanacions, va donant contingut a aquest aspecte de la igualtat en relació amb la dona. En l'entorn europeu, els dos instruments jurídics més rellevants, el Consell d'Europa, d'una banda, amb el conveni general que es refereix a la igualtat en l'article 14, també amb caràcter molt general, la Carta Social Europea, que fa referència a la igualtat salarial o la protecció especial en relació a qüestions relatius a posteriors al part, és una protecció específica en l'àmbit laboral, i la importància que ja us comentaran, però que també vull destacar, del conveni d'Istanbul, el conveni sobre prevenció i lluita contra la violència contra la dona i la violència domèstica del 2011. Realment el que també ha estat un paradigma importantíssim a l'hora de donar contingut al principi d'igualtat en connexió amb la Constitució és tota la normativa que prové de la institució comunitària, és a dir, de la Unió Europea. Ja des dels seus inicis en el Tractat de Roma i les directives que s'hi van desplegar en relació a la igualtat de condicions, sobretot en el treball, en l'ocupació, perquè penseu que a la Comunitat Econòmica Europea d'aquell moment li preocupava moltíssim la dona també des de la perspectiva del mercat de treball. Volien evitar, sobretot, ja ho comentaran les expertes, però que no es fessin polítiques antidumping precisament per raó de no tenir un estàndard comú en relació a la protecció de la dona en el món laboral. El cert és que avui en dia això ja té un altre nivell, tant l'article 2
del tractat quan ho reconeix com a valor o com a objectiu de les polítiques comunitàries o la pròpia Carta de Drets Fonamentals, certament se li ha donat una altra dimensió molt més general, molt més àmplia, i és la que dona contingut a les directives que actualment estan imposant continguts al legislador estatal, sobretot en l'àmbit de la igualtat de gènere. Per tant, és un bosc de normes, un bosc d'instàncies que fan recomanacions, que et donen continguts i que, d'acord amb l'article 10.2 de la Constitució, l'operador jurídic espanyol ha de tenir en compte, no només al legislar, sinó també a l'aplicar les normes. Per tant, són estàndards que els hem de tenir presents, malgrat que no els tinguem glosats en el nostre ordenament jurídic concretament. Dit això, anem al fons de la qüestió. L'article 14 de la Constitució, que en l'any 78 podria semblar molt maco, però el llenguatge avui en dia no ens semblaria massa correcte, els espanyols, avui diríem les persones, diríem buscaríem una altra denominació, però s'entén perfectament, és a dir, tothom és igual davant de la llei, sense que pugui prevaler cap discriminació, per raó cita unes quantes causes, i amb una d'aquestes és on trobem la igualtat de gènere, sexe. També tenim un problema terminològic. Avui en dia sexe ens semblaria que és quelcom que va referit a una realitat biològica, que ja se'ns veu claríssimament que no és el que es vol protegir, que no és el que es vol, acometre. És el gènere, és la conducta social, és el reflex d'uns estereotips, és quelcom que no va necessàriament lligat a aquesta realitat. I també avanço que és un concepte també molt controvertit, el de gènere, perquè darrerament hi ha qui opina que fins i tot aquesta idea potser exclou a altres realitats, a altres estereotips que no tenen cabuda amb aquestes categories tal qual es van formular en l'any 78. Han passat 40 anys, no en va, i aquestes matèries avui en dia realment les hem de mirar també amb altres ulls. Qui són els titulars? Els espanyols, tots? Els estrangers, no? Depèn. Perquè si es tracta d'una circumstància, el dret a la igualtat és relacional, que afecta a un dret fonamental, els estrangers també són titulars d'aquesta protecció. La referència literal que fa la Constitució a que sigui igualtat davant la llei no ens ha de confondre, perquè no fa referència a aquella clàssica distinció en qui és el poder públic invocat per aplicar el concepte d'igualtat, si és el poder legislatiu, igualtat en la llei, es diu, o si són els poders executius i judicials, que es diu que és la igualtat en aplicació de la llei. Tant li fa. S'ha reconegut que amb aquesta literalitat no s'està restringint ni molt menys, abasta a tothom i en tots els àmbits. De tota manera, en aquest petit article, el cert és que hi ha moltes complexitats. Si us fixeu, l'oració la podríem dividir en dos missatges. D'una banda, es diu que hi ha una igualtat davant la llei, predicant que és un dret a la igualtat de tracte, és una igualtat formal, podríem dir, però alhora, a continuació, hi ha una prohibició de discriminació. La pregunta seria, aquesta diferenciació té importància? És rellevant constitucionalment? Sí. Per què? Perquè malgrat que són dos conceptes complementaris, en el fons estem parlant del mateix, de tractar a tothom que estigui en les mateixes condicions de la mateixa manera, el cert és que el dret a la no discriminació té peculiaritats. És una protecció més rellevant, més important i que té més rebuig quan es comet la seva vulneració. Per tant, en aquests casos, quan s'està incidint en l'àmbit de la prohibició de la discriminació, es considera que no cal en aquests casos un terme de comparació, la invocació seria suficient. El titular s'eixampla, l'estranger ja no cal que demostri que està promovent la igualtat en relació a un dels altres drets fonamentals, perquè la igualtat en relació a la no discriminació és quelcom que afecta a la dignitat humana i, per tant, ser titular sempre pel mer fet de ser persona, els estrangers també serien titulars d'aquest dret, en aquest segon vessant. I en tercer terme, l'altra gran importància d'aquesta altra part de l'article 14 de la Constitució rau en que es pot fer valer front tothom, no només front als poders públics, que és l'estructura clàssica de protecció dels drets fonamentals. Es diu que els drets fonamentals, sobretot a qui vinculen, és els poders públics, i els ciutadans han de poder fer-se valer els seus drets fonamentals front a aquestes actuacions públiques. En aquests casos del dret a la no discriminació,
S'entén que també s'ha de poder fer valer front als particulars. És més, aquesta excepció al règim jurídic dels drets fonamentals, que va tenir el seu origen a la Constitució, al Tribunal Constitucional alemany, que va veure com en l'àmbit laboral, justament, aquest tipus d'actuacions especialment gravoses, especialment concernents a la dignitat de la persona, també caldria fer-les valer front a altres subjectes privats, com eren en aquell cas els empleadors. Amb aquesta previsió constitucional, sovint s'ha fet una distinció, per tant, entre el que es tracta d'una mera igualtat, mera no és per despreciar-la, sinó perquè és més senzilla de parametritzar, igualtat formal, és a dir, a un tracte igual a circumstàncies idèntiques. Això no significa que no es puguin introduir distincions. El legislador i els poders públics poden fer polítiques diferenciades, això sí, tenint sempre en compte el que s'anomena el test de la igualtat, és a dir, aquesta diferència que s'incorpora i que seria legítima hauria de basar-se en una finalitat constitucional objectiva i raonable. Per tant, es pot fer un test, es pot verificar si efectivament aquella disposició, aquella decisió, aquella circumstància ha estat correctament incorporada. El que es prohibiria, per tant, és una diferència que no sigui raonable en la mesura en què no estigui justificada. Això s'agreuja si del que estem analitzant és d'una diferència que afecta a un dels motius en els quals la Constitució prohibeix la seva discriminació. Perquè, per exemple, si es basa en el gènere, en el sexe, com diu la Constitució, l'examen, el control de l'objectivitat i de la raonabilitat haurà de ser molt més estricte. Haurà de precisar d'un rigor superior al de la mera igualtat en de les altres circumstàncies. Per què? Perquè aquestes categories, utilitzar categories que estan esmentades en el text constitucional, que no només són les que hi són, sinó que el tribunal n'ha admès d'altres, com l'edat, com la discapacitat, és a dir, no necessàriament han de ser les que específicament es preveuen a l'article 14, en qualsevol cas, en aquests supòsits, hi ha la sospita que caldrà aixecar en el seu anàlisi de que són inconstitucionals. Aquesta igualtat formal hi ha consens, jurídicament hi ha consens, és a dir, és una igualtat formal que té els seus orígens en el constitucionalisme liberal i per tant aquí en principi no hi ha problemàtica. La problemàtica es planteja quan analitzem l'altre vessant de la igualtat, que és més novedosa, que va connectada amb el concepte de l'estat del benestar, de l'estat social, de que la igualtat real no existeix, és a dir, s'inquibiria en la previsió de l'article 9.2, i per tant, aquesta obligació dels poders públics de remoure obstacles, de crear condicions, en el fons està creant diferències. I per això és polèmic, perquè en l'estructura lògica del dret voldrà dir que estem admetent discriminació legítima, però diferenciació. I a més, que és el que dificulta encara més el procés intel·lectual, basada en una de les circumstàncies que hem dit que estaven prohibides per la Constitució. És justament per afavorir-los, és justament per reequilibrar aquest grup, en aquest cas les dones. Però, com a estructura lògica de raonament, té la dificultat de que podria caure en si mateixa també en una composició d'estructura discriminatòria. I aquesta és la crítica que els liberals fan a les mesures d'acció positiva quan es planteja el conflicte. Recordar que, en qualsevol cas, aquestes accions positives, aquestes situacions, no donen peu a la configuració d'un dret fonamental com a tal. Per tant, no quedarien vestides amb la mateixa protecció que les de la primera part, les de la igualtat formal. I per últim, tipus de discriminació a les quals s'hi atansa el dret constitucional. La directa i la indirecta. La directa és la també clàssica, la tradicional, la que se ve també amb el fenomen del principi d'igualtat originàriament configurat en l'estat liberal. Vol dir que aquell tractament diferenciat adreçat a una persona per raó, en aquest cas, de sexe o qualsevol altra circumstància, on justament aquesta circumstància, en aquest cas el sexe, sigui objecte de consideració directa, es considerarà inconstitucional. A la Unió Europea han treballat aquest tipus de discriminació i han creat tota una jurisprudència que pot ser interessant a l'hora de veure en quins casos aquestes circumstàncies s'han considerat legítimes. Per exemple, quan per determinar quins requisits professionals essencials han de determinar la candidatura en un lloc de treball,
per determinades, per exemple, activitats artístiques, es pot tenir en compte circumstàncies que en principi podrien semblar grolleres constitucionalment, com que sigui una dona, que sigui d'una determinada ètnia, perquè s'ha de fer una pel·lícula, perquè s'ha de veure unes característiques especials en relacions amb una activitat. Aquestes serien legítimes, però caldria acreditar que efectivament es tracta d'un escrutini que s'adreça a aquell lloc de treball. En canvi, és més polèmic les solucions que en el seu moment van donar a quan es té en compte circumstàncies que no van en principi directament adreçades a cap gènere, com és l'esforç físic, com són les característiques físiques i la resistència, per exemple, en l'accés a les forces i cossos de seguretat, o en l'accés a les forces armades, o fins i tot per ser, com es comenta aquí, personal de... diguéssim, en l'àmbit de les presons, tenint en compte la diferenciació que es fa per gènere. En aquests casos és molt complexa, no hi ha consens, en alguns casos s'ha considerat que sí és raó suficient, però per exemple en la doctrina constitucional del nostre àmbit, del nostre ordenament jurídic, s'ha considerat que això no seria suficient. L'esforç físic és una circumstància sospitosa d'anar associada a les característiques d'un dels dos gèneres, és a dir, el masculí. L'embaràs i la maternitat també es considera com una circumstància de discriminació directa, per se. No caldria utilitzar tota l'estratègia processal pel, diguéssim, característica d'altres tipus de discriminació, com també ho és el que comentàvem abans, els supòsits d'assetjament. També l'assetjament sexual seria un cas, també un supòsit que directament es consideraria discriminació directa. La discriminació, per altra banda, indirecta, és més complexa d'analitzar. Per què? Perquè és més subtil. Es tracta d'analitzar si una norma, una disposició, una pràctica, una resolució, el que sigui, una circumstància determinada, aparentment neutra, és a dir, en ella mateixa no fa cap distinció, però en quant a la seva aplicació es detecta un resultat que té un impacte advers més important en un grup que en un altre, especialment en el grup, diguéssim, que està menys tingut. En aquest cas seria en el cas de les dones. El cas laboral és un exemple. Tots els problemes i tota la problemàtica que hi ha hagut amb aquelles contractacions a temps que resulta que finalment són les dones les que acaben ocupant aquells llocs de treball menys remunerats. És una estratègia que prové del dret antidiscriminatori nord-americà dels anys 70, que també s'ha recollit en l'àmbit de la Unió Europea, i que ja finalment s'ha convertit en un estàndard internacional. La recomanació 16 del Comitè de Drets Econòmics i Socials i Culturals ja utilitza aquesta categoria i per tant ja s'ha positivitzat al màxim nivell arreu del món. Aquestes circumstàncies de discriminació requereixen, quan fan referència a causes protegides, a causes prohibides constitucionalment, la dona ho serà, tenen unes peculiaritats en relació als aspectes probatoris. L'aportació sempre necessària d'una referència comparativa o un terme de comparació. Se'ns ha discriminat en relació a qui. Aquí el gran debat serà, quan triem la causa de discriminació de gènere, la comparació serà sovint amb l'altre col·lectiu en debat, que seria el dels homes. En canvi, en alguns casos que hem dit, com el de la discriminació directa per causa d'embaràs, no caldrà aquest terme de comparació. S'entén que per ell mateix ja és suficient i com aquests cada vegada se'n van assolint més. A l'hora d'analitzar els paràmetres de diferenciació, s'examinarà efectivament si aquests són raonables, si són objectius i si són rellevants pel tipus de... finalitat que es vol atendre. El cas que us deia de l'esforç físic, per exemple, seria un paràmetre sospitós de ser discriminatori, perquè va vinculat a un dels dos gèneres. La discriminació, ni la directa ni la indirecta, no té per què ser intencional. Això no s'examina. No és important si hi havia un ànimus d'efectivament discriminar o no. És una anàlisi que es fa amb caràcter objectiu, només s'examina l'impacte. I el més important de tot, hi ha una distribució de la càrrega de la prova. Sovint es diu que hi ha una inversió de la càrrega de la prova. No és exacte, no s'inverteixen els termes, menys en l'àmbit penal, que resta tot igual. En els altres àmbits, el que hi ha és una distribució, un repartiment. El vulnerat, el discriminat, la dona, en aquest cas, haurà d'al·legar quin és el perjudici que denuncia, presentar un terme de comparació, si és el cas, i indicis d'aquesta discriminació. Per tant, sí que algun àmbit probatori ha de presentar.
El que passa és que, ara ve el més rellevant, correspon al denunciat el demostrar que efectivament no hi havia cap mena, o aquesta circumstància no comportava en cap cas una situació de discriminació. Això és molt rellevant i també és una estratègia pròpia del dret antidiscriminació que és molt important en l'àmbit que estem examinant avui de la protecció de la dona. Vista aquesta regulació a tota pastilla, el cert és que quan el text constitucional entra en vigor, en l'any 78, l'ordenament jurídic que tenia davant era absolutament discriminatori, sobretot amb la dona. Per tant, hi havia molta feina a fer, que es va repartir entre el legislador i el Tribunal Constitucional, per tal de depurar de tot l'ordenament jurídic aquelles discriminacions més grolleres. Les primeres, les formals, aquesta llista de normes, és un exemple, n'hi ha més. I el Tribunal Constitucional, igual, en la primera dècada va haver d'atendre multitud de conflictes que tenien a veure amb aquelles previsions paternalistes que l'antic règim havia anat en forma de plussos, de beneficis laborals, paternalistes tots ells, per tal de, diguéssim, donar una mica de cabuda a la dona en l'àmbit laboral o en la pensió de viduïtat, és a dir, tenint en compte aquestes característiques, els de l'altre gènere també s'hi volien adherir. És a dir, es tracta aquesta primera dècada és curiosa i passa també en l'àmbit de la Unió Europea, al final s'acaben analitzant supòsits de desigualtat quan la persona que al·lega discriminació és la privilegiada. S'està examinant, diguéssim, la discriminació al revés. També passa amb l'acció positiva. Quan es fa una mesura d'acció positiva, per afavorir amb una quota les candidatures femenines, els que es queixen són ells. Per tant, el que s'examina en la sentència és si aquella discriminació feta al home és adequada, és legítima, quan resulta que el debat que hi ha de fons, la realitat material que es pretén atendre amb aquella mesura, és justament la inversa. Doncs bé, amb aquesta perspectiva formal, el Tribunal Constitucional, en la seva primera dècada, va anar equiparant, s'ha criticat aquesta justícia d'equiparació, perquè anava ampliant als homes aquells plussos, aquelles bonificacions de l'antic règim i extenent-los també a l'altre gènere. Hi ha un canvi en l'any 83 a través d'un vot particular del magistrat Rubio Llorente, que després s'assumeix per tot el tribunal a la sentència 128-87, que és sobre un plus de guarderia on el tribunal ja va tancar. I va dir que prou, que la realitat que s'estava intentant, diguéssim, analitzar no era de si el plus s'havia d'extendre o no a homes i dones, sinó la veritable situació de les dones en la feina amb la conciliació familiar. I que aquest era el veritable debat i que això era el que volia atendre la mesura i no pas si això s'ha d'eixamplar o no. I en aquells anys, doncs, certament, s'ha de celebrar aquest canvi jurisprudencial que després s'ha anat seguint. Hi ha algunes sentències que les teniu aquí apuntades, us les deixo a nivell de detall, com en àmbits emblemàtics on hi havia una reserva de llocs de treball per homes, en matèria de defensa, en la mineria, també es va intentar assolir la preocupació sobre aquelles excedències forçoses, penseu del que estem parlant, dels anys 70, excedències forçoses indefinides per raó de matrimoni. La dona quan es casava, segons quins sectors, segons quins àmbits, havia de marxar de la feina i ja no podia tornar sinó que quedava vídua o el seu marit se'l declarava incapaç. Tot això, tota aquesta feina, tota aquesta funció és la que ha hagut d'anar posant al dia al nostre país que tenia un retard constitucional important. En canvi, avui en dia el debat es planteja, òbviament, en un altre context. Quin? El de les accions positives. La batalla, el debat ideològic, jurídic, formal, en l'àmbit internacional i en el nacional també, és sobre què fer i què no pot fer una acció positiva. És a dir, invertir els principis d'igualtat. Partir de la base de que la realitat no és igual i que cal que el grup se l'ajudi amb algun tipus de diferenciació i que això sigui constitucionalment resistent. Aquestes estratègies venen del dret també nord-americà, del dret nord-americà antidiscriminatori en relació al fet racial. S'ha anat incorporant en tots els convenis internacionals, especialment el de la dona. Hi ha una recomanació específica que s'hi fa esment aquest concepte, que ara també se l'anomena mesura especial de protecció, són mesures temporals. La Unió Europea també les recull i en la nostra legislació finalment també han estat objecte de tractament. Però són molt polèmiques. Els dos casos que teniu aquí, quan, si teniu interès us els podeu mirar, fan referència justament a això. Són tan polèmiques que quan es produeix una mesura d'aquestes característiques, l'altre gènere es veu interpel·lat. Si fem quotes d'accés al món laboral,
on a igualtat de mèrits en llocs infrarepresentats per les dones es prioritzi la candidatura femenina, això no és pacífic. Això es contesta i són aquests casos on finalment el Tribunal de la Justícia de la Unió Europea va considerar que eren legítimes sempre i quan no fossin automàtiques. És a dir, l'automatisme és el que les faria il·legítimes. També es podria comentar tot això en una altra ocasió. Les últimes perspectives, les més recents, tenen a veure amb una altra manera de tensar-se aquesta problemàtica perquè ni amb accions afirmatives ni amb principi d'igualtat ens en acabem d'en sortir, que són, d'una banda, la transversalitat, ho han esmentat abans, a la conferència de Beijing del 95, ja es va construir aquesta manera de fomentar la formulació de polítiques actives, visibles, per la incorporació d'una perspectiva de gènere en totes les polítiques i programes. El que vindria a ser, i deixeu-me que faci el símil, en el seu dia el medi ambient. El medi ambient no era una cosa només de les unitats de medi ambient, sinó és una visió que s'ha d'eixamplar, que s'ha d'estendre i s'ha d'incorporar en tota activitat humana. Doncs la perspectiva de gènere, igual, no és una política específica, sinó que ha d'impregnar tota l'activitat pública com a mínim. I en segon lloc, la interseccionalitat. Aquesta ha estat també una aportació recent del feminisme nord-americà que se'n va adonar que en els casos de discriminació de la dona sovint van acompanyats d'altres discriminacions. Perquè si ets dona i ets negra, com li passava a aquesta jurista Crenshaw, es trobava que sovint la rebutjaven per raó de gènere, no pots entrar perquè ets dona. I aquí no t'hem discriminat perquè també tenim dones blanques. Ah, doncs per raó de racial. No, tampoc t'hem discriminat perquè aquí hi ha homes negres. Aquesta invisibilitat de les persones que pateixen múltiples circumstàncies de discriminació és un problema. I és un problema que també s'ha d'assumir en l'agenda política. Per acabar ja, les principals estratègies que s'han desenvolupat en el nostre estat una vegada passada aquesta etapa depurativa realment són molt importants i jo faria, si abans hem estat molt negatius, jo faria una lectura positiva. Hem avançat i hem corregut molt. Tenim una Constitució del 78 i avui en dia estem en la mateixa agenda política que la resta de països democràtics del nostre entorn. La llei orgànica que va establir la paritat electoral és una mesura d'acció afirmativa capdavantera. És dels primers estats que la va introduir, amb una polèmica constitucional importantíssima, però ha prosperat. La violència contra les dones, el mateix. La llei catalana d'igualtat efectiva entre dones i homes, doncs també és una manera actualitzada d'assolir aquest tipus de problemàtiques. En l'espai domèstic, igual, l'equiparació de les parelles, de fet, el matrimoni del mateix sexe, doncs també ha plantejat dubtes constitucionals molt rellevants, sobretot en allò que fa referència al nou concepte de família. La discriminació per raó de gènere també es planteja amb estructures jurídiques i socials que aparentment podrien no tenir res a veure amb el gènere, però que finalment veiem que sí. O la corresponsabilitat parental a l'hora d'assumir permisos o en l'àmbit de la regulació de la dependència, sector molt feminitzat, on tant en l'àmbit laboral com en l'àmbit domèstic el predomini d'aquesta responsabilitat és de la dona. Casos vinculats amb el cos de la dona. Per últim, què vull destacar? I amb això acabo. Això no té fi, és a dir, és un debat que seguirem insistint però que no és pacífic, perquè ens hem de discutir amb l'altra meitat. I l'altra meitat, i dintre del sector del gènere femení, tampoc és unànim, és a dir, hi ha moltes perspectives a l'hora de tensar-nos a aquesta desigualtat. La coeducació, que és un punt estratègic que finalment les institucions internacionals, recentment el Consell d'Europa, però també l'Agenda 2030, el situa en una de les circumstàncies estratègicament més rellevants, per acabar amb els estereotips, doncs en el nostre país hem de veure com el Tribunal Constitucional finalment considera que no es pot prescindir d'un sistema educatiu segregat, a l'estil, diguéssim, del règim antidiscriminatori més important dels Estats Units. O també en relació als permisos iguals i intransferibles per naixement i adopció, on el Tribunal Constitucional tampoc els va voler reconèixer, hi ha hagut d'estar el legislador en aquests divendres socials que finalment ha eixamplat la possibilitat que els pares també entomin aquesta responsabilitat i amb això produir l'efecte que en el mercat la dona no es vegi restringida amb aquesta circumstància. I per últim, tenim una jurisprudència, per tant, amb molt debat. El cas més rellevant, i aquí us el deixo, és un
auto, una interlocutòria, és a dir, no és ni sentència, d'un volum i d'una densitat descomunal, ni que sigui per curiositat, mireu-vos-la, on s'inadmet un recurs d'empara d'una candidata que volia ser la presidenta del Tribunal Superior de Justícia de la Regió de Múrcia i on realment es concentra tota la doctrina, tant pel ponent com pels vots particulars, i el debat que hi ha entorn a una quota automàtica d'ingrés. És a dir, estem igual que en el cas Calanque del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. És a dir, el debat encara és obert, no és fàcil, els juristes amb això ens hi hem de posar, és realment molt complicat perquè abasta tot i és sobretot, com deia el director, una mirada, una nova mirada també a l'ordenament jurídic. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria del Mar. Jo crec que aquí hem entrat ben bé en el moll de l'os de quin és el funcionament de l'estructura jurídica de la discriminació i de les mesures positives. Jo crec que aquí sí que entrem directament en el que podria afectar el moll de l'os de la nostra tasca de vegades per encarar quina és la manera d'avaluar si hi ha discriminació, si hi ha una mesura positiva que compleix els estàndards en els temes que tenim sobre la taula i en els temes que afecten a la ciutadania. Per tant, jo crec que encarar tot aquest aspecte amb, amb el màxim rigor i amb la màxima, amb la màxima obertura de mires doncs és també el que podem aportar des del nostre vessant jurídic com a jurídics de l'administració en aquest canvi i aquesta protecció dels drets fonamentals de gènere en la nostra societat. Des d'aquí, per tant, també us brindem doncs, tot el suport que bonament us puguem donar en l'exercici d'aquestes estructures de valoració dels efectes de les discriminacions i les mesures d'efectes positius. I ara donarem la paraula, està posant el PowerPoint, per parlar d'igualtat de gènere en les polítiques de gestió pública, a la professora titulada de Dret del Treball de la Universitat de Barcelona, Núria Pomà. Núria Pomà és des del 2009 coordinadora del Màster Interuniversitari d'Estudis de Dona, Gènere i Ciutadania i ha dirigit l'Institut Interuniversitari impulsor d'aquest màster i en l'actualitat codirigeix el postgrau de Polítiques d'Igualtat de Gènere a la Gestió Pública en col·laboració, com s'ha dit abans, amb l'Institut Català de les Dones i l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Ha presidit la Comissió d'Igualtat de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona i ha sigut representant de la Universitat de Barcelona en el grup de treball de gènere a la League of European Research University. O sigui, és una persona molt experta en el que ens ve a explicar i a veure si aconseguim, no sé si... perquè hem de fer el trànsit aquest, només tenim un ordinador que es pugui projectar, perdoneu. Disculpeu, sí. Hi ha una qüestió tècnica. Estava convençuda que estava amb el meu llapis USB, però es veu que el vaig gravar en un altre. Però ja podem. Molt bé. Disculpeu, arribaré. Sí. No passa res. Jo crec que tal com estem en aquests moments, aquesta perspectiva, aquestes dobles perspectives que estem encarant, jo crec que seran totalment complementàries i que ens ajudaran una mica doncs, a fer aquesta anàlisi global que pretenem avui. En realitat, penseu que... Ah, sí? Penseu que es connecta perfectament al que les polítiques de gestió més en detall que ens plantejarà la professora Pomar amb el desenvolupament. De totes maneres, vaig... Gràcies.
Gràcies. Li dono la paraula. Molt bé. Ja no vull endarrerir més. Molt bé, doncs moltes gràcies, Dolors, per la introducció tan extensa, no? També. Volia agrair a l'organització, al gabinet jurídic, a l'Escola d'Administració Pública i a les persones que han organitzat directament aquest seminari, i concretament amb la Dolors Feliu, perquè ha tingut tota la cura de com s'ha de fer l'organització d'un seminari, és a dir, aconsellant a les persones sobre les temàtiques, informant, no?, sobre com, vull dir que felicitar, i sobretot també pel tema escollit, no? M'agradaria haver dedicat una miqueta al tema del postgrau, perquè és una iniciativa que va ser un encàrrec de l'Institut Català de les Dones, a l'Institut Interuniversitari d'Estudis de Dones de Gènere, és un nom llarg, però és una iniciativa que té un valor afegit, òbviament correspon a un mandat de formació de la Llei Catalana d'Igualtat, però és una iniciativa que té un valor afegit perquè es va optar per l'opció més complicada de gestionar, que és implicar diverses entitats, no sé si he dit també l'Escola d'Administració Pública, fer-lo d'una manera implicant interuniversitària, vull dir, totes les universitats públiques en aquest postgrau, fer-lo amb professores i expertes de diferents disciplines i, a més, amb una organització col·lectiva en la qual va intervenir molta gent. Vull dir, si el resultat és bo, potser es deu a aquest valor afegit de que sigui col·lectiu, interuniversitari, interdisciplinar. De totes maneres, la pretensió és crear eines intel·lectuals, conceptuals, perquè les persones que treballeu a l'administració pública, no dic vosaltres, cadascú té el seu, no?, però en general tothom que treballés a l'administració pública pugui aportar la dimensió d'igualtat efectiva que, com s'ha dit, és transversal. I aquesta seria la finalitat principal. De totes maneres, qui té la darrera paraula per dir si és un bon resultat o no seran les estudiants i els estudiants que han participat, no?, que de moment la percepció és francament bona, no? Què volia explicar-vos en aquesta mitja hora? No. Seria, jo crec que bastant aclaratori, perquè seria interessant. Seria interessant. Sí, jo el que... L'enfocament d'aquesta intervenció que volia fer seria de cara a parlar de quines són les estratègies, les eines principals per desenvolupar les polítiques d'igualtat efectiva, tal com diu el meu nom. De totes maneres, no podré evitar donar algun exemple de l'àmbit de lo laboral, perquè jo soc professora de dret de treball a la Universitat de Barcelona, i sempre els exemples que se m'acudeixen són de l'àmbit laboral. Què es trataria llavors aquí? Quina és la pretensió? La pretensió és que l'administració, en la seva gestió pública, tingui com a finalitat, en primer lloc, el més bàsic, que és erradicar situacions discriminatòries, que ja s'ha dit, les menes de discriminació. Però, a més, i aquesta seria la línia a seguir, erradicar les anomenades bretxes, no?, les desigualtats estructurals que estan presents en tots els àmbits de la vida quotidiana, no?, les bretxes salarials, les de temps, les bretxes en matèria de violència, amb la idea de, i amb això és el que les darreres lleis, com s'ha dit també, les darreres convenis internacionals, amb la idea de que aquesta igualtat que es pretén efectiva, s'arribi mitjançant la consideració de la diferència i la incorporació de les situacions de dones i homes en cadascuna de les accions que porta l'administració. I amb això és molt important també un concepte que està a la Llei Catalana d'Igualtat, que és el concepte d'equitat de gènere. Cal que hi hagi justícia des de la perspectiva de gènere, el que no vol dir que sempre sigui un tracte d'igualtat formal. L'equitat de gènere vol dir, i el concepte que diu la llei és molt clar, un reconeixement equiparable de dones i homes en quant a drets, obligacions, beneficis. També, per què no, recursos en aquest cas. Llavors aquest seria el gran objectiu. Jo aquí no tinc la diapositiva que us volia mostrar
La idea de que, com ha dit la darrera ponent, la Maria del Mar Pérez, el nostre sistema antidiscriminatori és multinivell. I aquí té un paper molt important la normativa europea internacional. Té un paper bàsic i que el reconeix la pròpia Constitució. La interpretació dels drets fonamentals han de ser d'acord amb els tractats de caràcter internacional. De fet, diguem-ne, la primera, la Constitució reconeix, òbviament, la igualtat, però la primera llei, diguem-ne, que va ser, a part de la de violència de gènere, òbviament, el 2004, però que va incorporar el tema de la igualtat efectiva a nivell estatal, que va ser la del 2007, bàsicament, després va tenir més recorregut, però tenia una missió essencial, que era transposar els continguts de les directives europees. I això és el que va fer. I no estava fins ara perquè estava d'una manera molt dispersa, en normativa molt diversa. Sí, hi havia una llei d'igualtat al País Basc, al País Basc hi havia una llei d'igualtat que havia incorporat tots aquests conceptes. No? La llei catalana, que avui ens dedicarem més, la llei catalana 17-2015 de 21 de juliol, no entraré a parlar del tema de la famosa sentència constitucional, que jo pels nombres, com no tinc aquí la diapositiva, no us puc dir la referència, bueno, per la diapositiva sí, que jo passaré, però no podeu veure, amb una interpretació del Tribunal Constitucional que no podré entrar per raons de temps, però que, bueno, que hi ha professores, està la professora Eva Pons, també companyera de Constitucional, que ha tractat aquest tema, no? Sobretot en aspectes laborals, va haver una declaració parcial d'inconstitucionalitat. Aquesta llei és una llei, podem dir, de tercera generació. Vull dir, si podem dir que la llei 3/2007 era de la primera, diguem, a nivell estatal, com a desenvolupament de la Constitució, després van haver-hi una sèrie de lleis d'igualtat a nivell de comunitats autònomes, andalusa, el 2007, la del País Basc, etc. La llei catalana el que fa és incorporar principis, conceptes i avançar en polítiques sectorials de manera molt important, incorporant tot això, tot aquest corpus, no tan sols a la normativa, sinó també doctrinalment, tots aquests conceptes que són eines d'utilitat per complir aquest mandat d'igualtat efectiva. No? I l'igualtat efectiva, és a dir, aconseguir la finalitat, no?, d'igualtat efectiva, l'hem d'aconseguir, com molt bé ha explicat la Maria del Mar Pérez, davant de la dimensió d'igualtat formal i la dimensió d'igualtat substantiva. Totes dues juguen un paper molt important. Jo aquí us volia posar... No sé, el del PowerPoint el que té, jo no hauria de fer... Però gràcies. Però jo crec que en aquest cas, per a complementar la informació que tenia... Vaja... també us volia dir alguna cosa al dret internacional, alguna novetat, però si voleu, no sé si alguna manera de posar... no sé si em donarà temps, després puc tornar més endavant. Jo el que us volia dir, en el tema de discriminacions, ja s'ha dit molt bé el que... a nivell, i amb això sí que és interessant, jo, una idea, no? Les discriminacions, en sentit social, òbviament estan les polítiques a mig i llarg termini per escurçar-les, per erradicar-les. Això són vinculants d'acord amb la normativa. Les polítiques parlen d'igualtat efectiva. El que passa que tots saben, totes que són juristes, que la majoria sou d'aquí, que després estan les discriminacions en sentit jurídic. I amb això ja ens hem d'anar a un concepte de discriminació més comparable en una situació concreta, el qual no vol dir que després tingui efectes col·lectius, efectes generals. De totes maneres, hi ha persones ja que estan treballant en un concepte que s'anomena, i a la professora Julia López, que està treballant en un concepte que es diu discriminació sistèmica. També els tribunals poden avaluar si un acte concret de discriminació, en realitat, prové d'una cadena prèvia de discriminacions en determinats col·lectius que han patit discriminacions múltiples. No? I amb això, en el tema del gènere, si el barregem en origen ètnic, si el barregem dones gitanes, si el barregem en temes de dones amb discapacitat, que això va lligat amb el tema de discriminació múltiple. Jo en el tema de situacions discriminatòries, dir-vos que ja s'ha comentat aquesta sentència, que és del 22 de novembre del 2012, l'Albal Moreno,
Sí que és veritat que ens venen molt bones notícies que han impactat en el nostre ordenament des del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que està aplicant una doctrina de discriminació indirecta, sobretot en tema de treball a temps parcial. Ahir va sortir en les portades, jo com a mínim la digital del País, vaig veure que sortia que el Tribunal Constitucional havia invalidat el càlcul de pensions. No? Això, aquesta notícia, està molt bé i s'ha de saber. Està molt bé, però un mes abans el Tribunal de Justícia l'havia reconegut ja. I el legislador espanyol, també és veritat que és un tema també que hi ha, com sempre, amb un tema de despesa, però el legislador espanyol està fent modificació des de l'Albal Moreno, que ja va dir que era discriminatori, està fent parxes en aquest tema. I ara no tindrà un altre remei que tornar a modificar. Per què? Per reconèixer que, a part de la proporcionalitat, que és legítima, de que una persona cobri menys perquè ha cotitzat menys, que aquest és el sistema. Equitat de gènere ja parlaria, perquè aquí en el nostre sistema de pensions té un pes, pràcticament no reconeix l'atribució de riquesa que fan les dones, que és el treball no remunerat. Això ja ho deixem de banda. Però en tot el que és el sistema de pensions, home, que facin cas ja al Tribunal Europeu. De totes maneres, no tot bé. També s'ha de fer una crítica al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. En algunes sentències també, aquesta és la llum, però hi ha nombres, està aplicant un criteri de discriminació indirecta molt rigorós, molt restrictiu. En quin sentit? Doncs, bueno, el tema de les estadístiques, en algun cop ens ha dit, per provar que hi ha discriminació indirecta, algun cop ens ha dit no cal només que siguin estadístiques, es poden portar altres mitjans de prova. Però què passa? Que després hi ha assumptes de dos del 2015 en el qual afectava específicament el treball a temps parcial, però ens diu, bueno, no, però les estadístiques sí, però no és vàlid, no hi ha discriminació indirecta. Era un tema també de protecció social, que és una mica un tema que més proper, no? No hi ha discriminació indirecta perquè resulta que la manera d'omplir les llagunes de cotització també podria afectar els treballadors a temps complet. Llavors això no em val com a dir, que és que són lagunes que s'apliquen a la persona que ha treballat en el darrer moment a treballar a temps parcial. I després hi ha un tema que m'ha agradat molt que s'expliqués, el tema de classificació professional, perquè és el típic exemple de que a vegades la discriminació indirecta s'està aplicant d'una manera més extensiva. I no tinc mania, la discriminació indirecta és una eina molt útil, sobretot de temes d'impacte de gènere, dintre de les limitacions que té un control judicial, perquè probablement el control judicial són els casos que hi arriben, no? I com arriben, no? Però per què? Perquè a vegades està confonent, o sigui, que la pràctica sigui aparentment neutra, encara no hi ha una discriminació directa. I el tema de classificació professional, les primeres sentències dels anys 80, el cas Fontaneda, el cas Puig, el cas Marañón, de l'Hospital Marañón, aquestes sentències ja deien, bueno, és que vostè pot servir una categoria professional superneutra, vull dir, fins i tot, que no es feia abans, poner peón, peona, netejador, netejadora, però si al final vostè m'està fent servir estereotips, valorant l'esforç físic, fins i tot on no està justificat, i resulta que aquesta categoria està molt masculinitzada o molt feminitzada, resulta que això és una discriminació indirecta, i no ens hem d'anar al control indirecte, que és més laxa, perquè aquí entra que sigui la finalitat legítima, que hi hagi un control proporcional, etc. No? Volia fer aquest, però no sé si m'estic entretenint massa, perquè jo en realitat us volia parlar, i aniré més ràpid, en el tema de la transversalitat de la llei catalana, quins són els principals conceptes que fa servir en matèria de política pública. No us explicaré la transversalitat perquè ha estat ja explicada, no? I és això, és el salt qualitatiu. Ja ens anem més enllà de les polítiques d'igualtat de gènere. Això inclou, ens diu, des de les polítiques, per tant, el soft law, els programes, els plans, les mesures legislatives, òbviament, però anem descendint fins al darrer acte administratiu que fa l'administració. Per tant, això encabir les necessitats, encabir les diferències d'igualtat de gènere és important. Ara, si això... el tema de la transversalitat és molt important i es comença a incorporar, i això es nota, no? Per exemple, hi ha un tema que és la renda garantida de ciutadania, hi ha el tema de polítiques familiars que ja es va fer en el seu moment, em sembla que hi havia aquí una persona que estava en la Conselleria de Família que jo he saludat abans, que és
hi ha polítiques en les quals s'ha de visibilitzar la problemàtica que afecta les dones. No? I en el tema de polítiques familiars, aquí Catalunya ha de dir que va ser pionera en el reconeixement. Una altra cosa és després que en el tema de la crisi econòmica tot s'ha anat una mica... Però va ser pionera en el reconeixement dels títols de famílies monoparentals i de les especials necessitats que tenien. Aquesta realitat està amagada estadísticament. No entro en el detall, però dintre de l'hogar familiar, si estaves en altres membres, això quedava diluït. I per què és important? Perquè també en la renta de garantia de ciutadania, que és veritat que, queda molt per fer, tot i que és un projecte molt ambiciós i molt, necessari, també s'incorpora el tema de les famílies monoparentals. I això també va, el tema de la transversalitat, i deixeu-me que torni al tema de protecció social, que per mi és molt important. Hi ha polítiques que són generals, que són universals, però que en canvi tenen un impacte de gènere claríssim. I un és aquest, que sembla molt petit, potser pressupostàriament és molt petit, però que té un impacte de gènere molt clar en el tema de feminització de la pobresa, de les dones que cobren sobis i pensions de viudetat i que no arriben al mínim. Per què? Perquè dintre del que és el projecte renda garantida, tot que ja això s'estava fent des de fa anys, es reconeix un complement de pensions si no s'arriba al llindar mínim de pressupostos. Aquest complement de pensions, per tant, afecta a les pensions més baixes del sistema i que la majoria, estem parlant de 70-80%, són dones. Per tant, una política que en principi va adreçada a tothom té un impacte de gènere molt gran i això és un tema que s'ha de valorar. Després hi ha el tema que, com s'ha parlat, però que és necessari i que torno a insistir, no en el concepte. La llei catalana introdueix el concepte de discriminació múltiple. Això és novedós. I és veritat que la Llei General de Discapacitat sí que ja l'havia inclòs, però aquest concepte està en les exposicions de motius de la normativa europea, però no hi és. I és l'exemple que ha dit la Maria del Mar Pérez és claríssim. No? I per posar un exemple també de polítiques aquí, si nosaltres fem una política adreçada a l'ocupació femenina en els llocs on estan infrarrepresentades i no tenint en compte la discapacitat. I després fan una política per persones de discapacitat, però estan pensant en un model de prioritat de patró masculí, o sigui, quines ocupacions hi hem de donar més subvencions o més ajuts, aquí la interseccionalitat no funciona. I aquest és el gran esforç de les administracions. Com aconseguir que s'integren els diferents sectors per aconseguir que dones discapacitades, dones que tenen un origen, i òbviament quan estic dient dones, òbviament estic incorporant també la perspectiva de gènere i també podrien ser homes, òbviament no és per excloure, però sí en les situacions en què hi ha més vulnerabilitat social. Per tant, l'interseccionalitat és l'aposta de futur de les administracions i costa, perquè costa en tots els àmbits, però està també a la llei, és un mandat de la llei d'erradicar les discriminacions múltiples. Sí. Bueno, no ens dona temps, això tampoc. Jo volia entrar un momentet, perquè si us recordeu, estaven, per situar-nos on estaven, en les eines per aconseguir la igualtat efectiva, m'agradaria dedicar-li com a mínim a l'acció positiva, però no per donar tampoc. Hi ha un concepte que s'ha dit molt bé, hi ha el concepte que està també a la Llei Orgànica d'Igualtat, no? Són accions que van adreçades particularment, en aquest cas seria les dones, sobretot en situació d'infrarrepresentació, però que la seva finalitat seria la de... serien com a mínim dues, no? Compensar per situacions històriques de discriminació, però sobretot, suposo que la idea seria transformar les polítiques per aconseguir aquesta igualtat efectiva. Per tant, suposa mesures adreçades específicament a un dels dos col·lectius que estan identificats en situació d'infrarrepresentació. Tenen un caràcter més excepcional? Sí, ja hem vist, la sentència cal en què l'abran són les posteriors, han matisat aquest concepte. Sí que és veritat que en projectes això va lligat també amb el tema d'empoderament, no? Apoderament de les dones, que és un concepte que també està a la llei. I en el tema de democràcia paritària, però no l'hem de confondre. Vull dir, democràcia paritària com a concepte, que també és un concepte que està a la llei catalana, implica, entre altres coses, que hi hagi una representació equilibrada en els llocs de decisió.
en els òrgans col·legiats. Però el que sí que ens ha dit el Tribunal Constitucional, hi ha aquella sentència de les llistes electorals de l'any 12-2008, no? És que quan és un tema de participació política, quan és un tema de presa de decisions en el sector públic, sobretot, estem parlant de principi democràtic. És que va lligat al 14, però va lligat també al 23. Per tant, és un mandat de democràcia, no és una acció positiva. No està sotmesos als límits de l'acció positiva. Això és un mandat de democràcia. Home, després s'ha d'articular, no? I després s'ha d'articular tenint en compte els drets i les obligacions, però l'hem de situar aquí, des de l'article 6, des de l'article 23, des de l'article amb el 14. Per tant, té molta més força. Accions positives, per posar-vos algun exemple, no totes les accions que en principi poden entendre-se positives necessàriament, perquè no hem de confondre, mesures que van adreçades a les dones no necessàriament han de ser accions positives, perquè al final hem d'atendre l'objectiu. Quin és el típic exemple? Les mesures adreçades a conciliació, que només tenen com a subjecte les dones, el que fan és perpetuar rols. Fan perpetuar rols, no canvien els rols, no canvien el model. Per tant, aquí hem d'introduir el model que també està a la llei, que està a les normatives de corresponsabilitat, de participació també dels homes. No? I aquí va ser una sentència que va tocar una qüestió prejudicial que, òbviament, va afectar al dret espanyol i va haver-hi canvis en el tema del permís d'alletament, però és veritat que va ser una sentència que en això va marcar una deriva, no?, cap a la corresponsabilitat del principi d'igualtat, no?, que és la Roca Álvarez, que és de 30 de setembre del 2010. En aquest cas, que un treballador no pogués accedir, i bueno, ja, no sé si ara amb els rebis no sé si l'has explicat, però que no pogués accedir al permís d'alletament perquè la seva dona era treballador per compte propi, això, aquesta prohibició, aquest dret derivat, s'ha considerat que era contrari a la idea d'igualtat de les dones. Per què? Perquè reprodueix rols, assigna a la dona el paper de cuidadora des del legislador. Per tant, al final el que hem de mirar en les accions positives és què es pretén. I aquí és molt important el tema, ja dic, repeteixo, el tema d'empoderament, el tema de que hi hagi dones en els consells d'administració, etc. Una altra mesura d'acció positiva, però no perquè estigui en contra, ben al contrari, és que cal mesures d'acció positiva, però per fer un anàlisi més acurat, una acció que es va fer precisament durant el govern del PP, del Partit Popular, i que es va vendre com una acció positiva i que realment, sincerament ho és, sincerament ho és. No sé si us sonarà, clar, és un tema de pensions, no sé si us sonarà, però segur que coneixeu algú que ja s'ha beneficiat, que és el complemento de pensió per aportació demogràfica, que s'ha dit. Vull dir, les dones que es jubilen o que accedeixen a altres pensions, invalidesa, etc., a partir de tenir dos fills, tenen un complement. No cal més. És una mesura que realment s'està tenint en compte com que és efectiva en el sentit que pretenia o que va dir el legislador. Bueno, a veure si trenquem una mica la bretxa salarial. En aquest sentit és efectiva. Ara, són opcions polítiques i potser l'hem d'aplaudir perquè és veritat que hi ha una bretxa de gènere, com s'ha dit, de 30-40% i per tant això podria ajudar. Ara, és una opció positiva que, diguem-ne que redistributiva, és una opció positiva, per exemple, aquí deixa fora d'això, deixa fora potser a les persones que més ho necessiten, les persones que estan cobrant les no contributives perquè poden tenir complements a lo millor autonòmics, però si no d'això queden fora. No? Per tant, l'element distributiu, i aquí sí que és veritat que la llei catalana parla d'un principi d'actuació que és el principi de evitar, bueno, finalitat, és principi i finalitat, no? Evitar la situació d'exclusió social, evitar la situació d'exclusió social de les dones i el tema d'equitat i redistribució de recursos justos en perspectiva de gènere. Per tant, és una acció positiva que jo crec que li haurien de donar la benvinguda, jo vaig ser molt crític al començament, però veig que té efectes. Ara, per una banda, són opcions, és veritat que els recursos no són limitats, això també és cert, no? Però són opcions polítiques. No? Les dones que no han arribat al filtre de les pensions contributives no la reben. L'altra qüestió és, estem donant diners al final de la carrera, després de totes les tacles de cuidar fills, de treballar, etc etc. Però el que calen sobretot són polítiques
també està bé que estigui, però polítiques en infraestructures, en guarderies, en, vull dir, que ajudin a que aquestes dones puguin fer-lo d'una altra manera, no? I que arribin a tenir pensions equiparables en aquest sentit, no? O totes les dones, vaja. Sí. Bueno, i no sé si em queda una mica de temps o no, l'impacte de gènere, ja vaig acabant, perquè també és molt dens, ja tenim tot el matí i no sé quan em queda. Vaig acabant ja, perquè clar, jo ara no podria entrar perquè no sóc, em passa igual quan dono classes, no puc acabar perquè veig a la gent tan esgotada que dic no puc. Llavors sempre em convencen ja com 5 minuts abans, però no per ganes, no? En aquest cas, eines que preveu la llei, jo voldria destacar, i aquí no sé si encara estarà present, hi ha una experta que participa en el postgrau, que a mi m'ha inspirat en un tema que és els informes d'impacte de gènere, però que no em veig en cor, no sé si està aquí l'Àngel Gensana, perquè jo conec les seves aportacions als cursos materials, però no la conec personalment, m'hauré d'apuntar a una de les seves sessions, no està, bueno. Molt bé. La importància que tenen els informes d'impacte de gènere per avaluar tot tipus de polítiques, són informes que es fan, és competent l'Institut Català de les Dones, es fan preceptivament en tots els actes de l'administració i bueno, no són vinculants, però sí que ajuden a tenir totes les dimensions de totes les mandats que hi ha a la Llei d'Igualtat per incorporar-les com a suggeriment. I això és un instrument que si es fa cas, pot ser un instrument transformador important. Després hi ha el tema que s'ha fet de l'administració americana quan va començar amb els Affirmative Actions, la seva eina més potent va ser les clàusules socials de contratació, que és un tema que em consta que s'ha fet una guia i que es vol desenvolupar més i que també volia explicar alguna cosa, que és la idea d'exigir, no?, a les empreses no només que facin complir les seves obligacions legals, sinó que vagin una mica més enllà. És veritat que ara en tema de plans d'igualtat, a partir de 50, aquest Real Decret Llei que en principi es va convalidar i que sembla que continuarà perquè continuarà el govern, no?, que estarà a funcions, l'hauran de tenir la majoria d'empreses que concursen de cara a l'administració, tot i que la gran majoria d'empreses en la realitat del teixit català i espanyol són petites. Com es pot demanar més a través de clàusules socials? Bueno, no soc tècnica tampoc en contratació, però sí que és veritat que es poden establir a nivell, per exemple, d'entitat local o de Generalitat, una sèrie, per exemple, de punts addicionals o en les condicions d'execució del contracte, si per exemple es diu, bueno, el mandat d'igualtat es farà servir en els serveis que prestaran. O bé, hi ha una certa mandat de paritat. Acabant ja, perquè són moltes coses. Plans d'igualtat, òbviament, de la pròpia administració, ja n'hi ha. Plans estratègics també són necessaris. Ja acabo. Només dir-vos que aquestes polítiques són clarament, el que fa la llei catalana és un mandat que podem pensar que és programàtic, és veritat, cal desenvolupar-lo, cal, òbviament, hi ha molta formació més de la que pensem, però cal encara molta més en totes les persones que treballen a les administracions. Aquest mandat és vinculant i aquest mandat, per tant, està en una norma jurídica. Òbviament, a més, i això no hem entrat, hi ha mandats sectorials molt importants. Per posar-vos exemple, en diferents sectors, des de l'esport, educació, mitjans de comunicació, polítiques exteriors, el que sigui. En l'àmbit de treball també, en l'àmbit universitari també. I aquests mandats estan i els hem de fer complir. I aquí també hi ha un punt que no estava dintre les mesures que garanteixen la transversalitat, que no és tan bonic, però també és veritat que cal l'aparell d'infraccions i sancions que també tenim. De cara, estic parlant ara més aviat del sector privat, però de cara a les empreses, el tema, no?, que està tan de moda, no?, que es fa servir molt, també en el sector de dret penal, del compliance, no? Bueno, I la inspecció de treball en l'àmbit laboral té un paper molt important també. Vull dir que com a norma jurídica hi ha molts actes que són controlables
des de la perspectiva de la norma. I, bueno, i està ahí, clar, amb recursos personals, amb recursos econòmics, per portar-la a terme, si no, es queda bastant, bastant poc efectiva o eficaç. Molt bé, doncs ja està. Sí. Moltes gràcies, professora Pomar. I jo crec que ens ha desgranat molt bé doncs, aquelles mesures que hem mirat així teòricament, doncs, una mica de vegades d'aquest sentit que no és sempre clar, oi? Que s'ha de mirar moltes vegades i s'ha de també contrastar amb els rols, com molt bé es deia, per intentar avançar. No sé si hi ha alguna pregunta. Anem una mica retreçats de programa, no molt, però una mica... Si no, si voleu, doncs donem pas a la següent taula, fem el canvi de taula i si hi ha algunes preguntes doncs les fem totes al final. Moltes gràcies. Un segon que canviem la taula. La segona... Gràcies a Maria del Mar Pérez i Núria Pomar. I ara rebrem... No us aixequeu tant, perquè això no és un descans, en realitat... Entrarem ara en una taula rodona on parlarem de realitats i perspectives dels delictes de violència de gènere. Per tant, ens passem ara a... Ens passem ara més a l'àmbit judicial i penal. Tenim en aquesta taula a dues persones a les quals agraïm moltíssim la seva presència aquí avui. Tenim aquí una ponència titulada Jutjar en perspectiva de gènere a la il·lustríssima senyora Montserrat Comas de Germí, magistrada de l'Audiència Provincial de Barcelona. Però a més, ella ha estat membre del Consell General del Poder Judicial des del 2001-2008, sí, crec, i també presidia durant aquell temps l'Observatori de la Violència de Gènere. Per tant, és una persona que tant per la seva carrera judicial com per les responsabilitats que ha tingut, doncs, realment és una profunda coneixedora de tot el que és la problemàtica de gènere davant dels tribunals, quan arriba el tribunal, i per tant doncs, en els moments diguéssim més crus, més de la realitat sobre la taula. I en el tema que tenim avui en dia, ella de seguida va acceptar participar, jo li agraeixo moltíssim, participar al seminari d'avui. I en el tema que tenim sobre la taula en aquests moments, com s'ha comentat abans, no, amb les sentències de la manada, que ara, evidentment, doncs, la darrera del Tribunal Suprem ja ha entès que sí que estem davant de veritables violacions, però això ha generat, clarament sembla mentida, perquè va generar una onada de protestes per tot el país, però al mateix temps ha generat un efecte crida per part de col·lectius per realitzar actuacions delictives en cadena, com podem veure recentment, com s'ha dit aquí, no? A Manresa, recentment també em sembla que era a les Illes, hi ha hagut un tema fins i tot amb persones de fora, amb alemany, jo no sé com anava, víctimes també de pràctiques d'aquest estil. Per tant, és un tema molt complex que acaba davant dels tribunals, que també planteja legislació i que realment diguéssim que és un visibilitza la problemàtica que evidentment no és l'única. No és l'única. Ens ho explicaran molt bé la magistrada. També tindrem a la taula la professora de Dret Penal, Ujala Jossi. També li agraïm moltíssim que sigui aquí avui, precisament amb el tema de la tipificació dels delictes de violència de gènere, a la qual també li hem demanat, doncs, ella és una gran experta també en aquests temes, i li hem demanat també que faci doncs,
aquesta aproximació tant a la societat aquest dia i que el món del dret doncs, es planteja en aquest moment amb tanta intensitat. No? Doncs, sense més, donem la paraula a la il·lustríssima senyora Montserrat Comas. Gràcies. Bé, bon dia a totes i a tots. Molt agraïda que m'hàgiu convidat al Gabinet Jurídic de la Generalitat de Catalunya i en particular doncs, les gràcies a Dolors Feliu, que és qui em va trucar. M'honora estar aquí perquè m'ha permès doncs, compartir amb tots vosaltres doncs, reflexions que són molt importants per avançar en aquesta lluita a favor de la igualtat real entre homes i dones i sense violència. Jo tinc molt a aprendre i per tant doncs, m'ha agradat molt totes les ponents i he après molt d'elles, o sigui, un luxe i també em permetrà doncs, compartir taula amb la professora Ujala Josi. Bé, jo crec que com a magistrada doncs, em pertoca explicar quins són els reptes que des de la judicatura doncs, tenim per poder aplicar les lleis antidiscriminatòries que en el Parlament espanyol i el Parlament català doncs, s'han vingut aprovant en els darrers anys i també les lleis que s'han dictat per combatre la violència contra les dones, que tots convindrem que és l'expressió doncs, més brutal de la discriminació entre homes i dones. No? Durant molts anys ens hem segurament centrat molt en el que era la violència en l'àmbit de la parella, no és perquè sí, conèixer que ja són 1.000 les dones assassinades a Espanya des de que les quantifiquem i ho sabem, doncs és l'abast d'un problema immens que tenim en matèria de discriminació de les dones. I sabem doncs, que aquesta violència s'expressa fruit de que existeix encara ara a la societat espanyola i a la catalana doncs, patrons culturals masclistes molt arrelats a la societat on durant molts anys doncs, els homes han exercit situacions de domini i de poder i una franja d'aquests homes elegeixen a més la pitjor forma de mantenir situacions de domini i de poder com és a través d'exercir la violència. Però és veritat que en els darrers anys i sobretot aquest any últim i l'any passat doncs, hi ha un tipus de violència sobre la dona que ens havíem preocupat menys i que en canvi ara, doncs, gràcies al moviment feminista i també s'ha de dir com a rebuig a la sentència de l'Audiència Provincial de Navarra, el cas denominat de la Manada, doncs, la protecció de la llibertat sexual de les dones, el dret a que les dones puguin doncs, tenir una sexualitat lliure, consentida i sense atacs, doncs ha passat a tenir a l'agenda no només del moviment feminista, sinó de les polítiques públiques, de la reflexió també en l'àmbit penal, si està o no estan ben configurats els tipus penals per aquesta millor protecció de la dona, doncs és veritat que també ha acaparat ara doncs, la nostra reflexió. Bé, la denominació de la meva ponència és què hem d'entendre o què entenem, què volem dir quan diem jutjar amb perspectiva de gènere. I sobretot, quan ho traslladem en l'àmbit penal, jo soc penalista des de fa 33 anys, i com sabeu, i això no es pot posar en qüestió, doncs el principi constitucional de presumpció d'innocència en cap cas es pot veure afectat per aquest concepte que venim repetint de jutjar en perspectiva de gènere. Jo entenc que en absolut es posa en qüestió, ara explicaré per què. Permeteu-me, abans que aterritzim a explicar què entenem per jutjar en perspectiva de gènere, recordar que la primera llei a Espanya que incorpora a la denominació de la llei la paraula gènere és la llei integral del 2004. Va tenir una importància, no només pels continguts, sinó perquè aportant en la denominació llei integral contra la violència de gènere en un moment que la societat majorment no sabia, quan parlàvem de violència i dels assassinats i dels homicidis i de les lesions, no es coneixia aquest concepte de violència de gènere, ens va permetre
fer molta pedagogia. Ho sabem totes les dones i homes que portem treballant tants anys respecte a aquests temes. La pedagogia d'explicar que no és el sexe entre homes i dones el que explica les desigualtats, sinó que estem parlant d'una desigualtat estructural fruit precisament de la pervivència dels patrons culturals masclistes. I això ens va permetre fer molta pedagogia. I també ens ho va permetre la llei catalana, quan es va aprovar el 2008, es va optar després d'un debat per la denominació contra la violència masclista, però efectivament ens equipara, és equiparable parlar de violència de gènere a violència masclista. La pròpia llei, la 5/2008, ens recorda que per expressió de violència masclista, i ho explica, diu, el masclisme és el concepte que de forma més general defineix les conductes de domini, de control, abús de poder dels homes sobre les dones i que alhora han imposat un model de masculinitat que encara és valorat per una part de la societat com a superior. La violència contra les dones és l'expressió més greu i devastadora d'aquesta cultura, que no només destrueix vides, sinó que impedeix el desenvolupament dels drets, la igualtat d'oportunitats i les llibertats de les dones. Bé, quan parlem de patrons culturals masclistes, quan parlem d'estereotips en què encara es perviuen a la societat, durant molts anys la societat ha sigut molt permissiva amb la violència masclista, això ara ja no és així, però sabem que com que és un tema cultural, ens està costant molt, portem més de 40 i pico anys de democràcia i no hem lograt acabar amb la violència i tampoc hem avançat fins a la igualtat real. A mi m'agrada molt el concepte d'estereotips que conté la llei catalana aprovada al Parlament de Catalunya, la llei d'igualtat, la 17/2015, i els defineix molt bé. Ho dic perquè després, com que parlaré tota l'estona dels estereotips a l'hora de jutjar, què diu la llei catalana? Diu que els estereotips són imatges simplificades que atribueixen uns rols fixats sobre els comportaments pretesament correctes o normals de les persones en un context determinat, en funció del sexe al qual pertanyen. Els estereotips de gènere són a la base de la discriminació entre homes i dones i contribueixen a justificar-los i a perpetuar-los. Bé, pregunta, som aliens les jutgesses i els jutges en aquests estereotips culturals que estan encara ara a la nostra cultura? Evidentment que no. Primer perquè som homes i dones que provenim d'aquesta societat i a ella servim i per tant és lògic doncs, que també tenim aquests patrons culturals doncs, que persisteixen a la nostra societat. Quan per primera vegada una norma internacional va parlar de jutjar en perspectiva de gènere, va ser el conveni d'Istanbul, s'ha mencionat ja abans, aprovat pel Consell d'Europa l'11 de maig del 2011, Espanya el va ratificar el 2014 i per tant és vigent en el nostre país des de l'1 d'agost del 2014. En aquest conveni ja es parlava de la necessitat de formació de tots els operadors jurídics, jutges, fiscals, també forces i cossos de seguretat, tots aquells que estan en tasques, diguem, relacionades amb la prevenció, l'investigació i el càstig dels delictes de violència contra les dones, ja parlava de la necessitat de formar en perspectiva de gènere. I ho menciona expressament a l'article 49 del conveni, explica expressament que és necessari que els estats facin mesures legislatives i d'altres tipus tenint en compte la perspectiva de gènere precisament per garantir que els procediments judicials siguin efectius respecte als delictes de la violència masclista. I ara ja sí, aterritzo. Què volia transmetre-us del que a mi em sembla resumidament què volem dir quan diem jutjar en perspectiva de gènere? En el meu entendre volen dir dues coses. La primera, que en l'àmbit del dret, en la interpretació i l'aplicació de les normes,
Doncs els jutges tenim que materialitzar el dret de la igualtat. Sempre que hi hagi, estiguem jutjant una situació en què hi hagi, doncs, que estigui involucrada una dona i hi hagi una relació asimètrica de poder o una situació estructural de desigualtat. Per què això ho afirmem així? Perquè així? No. A part, o sigui, tota la normativa que ens han explicat les anteriors ponents i recordant sobretot que l'article 4 de la Llei d'Igualtat del 2007 per mi té molta importància, perquè a part de que el dret a la igualtat sigui un dret, sigui un principi informador, l'article 4 de la Llei d'Igualtat diu expressament una cosa molt important, i és que també és un... ho llegeixo perquè és millor llegir el text. La igualtat de tracte i d'oportunitats entre homes i dones és un principi informador de l'ordenament jurídic, i aquí ve la importància, el que diu ara, i com a tal s'integra en la interpretació i aplicació de les normes jurídiques. És a dir, que és un principi informador i estem obligats a interpretar la llei d'acord amb la igualtat de gènere, precisament perquè té aquesta eficàcia integradora gràcies a l'article 4 de la Llei d'Igualtat. I en segon lloc, quan parlem de jutjar en perspectiva de gènere, estem parlant d'un mètode jurídic que ens permeti erradicar l'ús de prejudicis de gènere en la funció de jutjar. Es tracta de no utilitzar estereotips per avaluar els testimonis en els delictes contra la violència masclista, incloïda la violència, per tant, de caràcter sexual, i això no vol dir invertir la càrrega de la prova en l'àmbit penal, que continua estant intacta en el sentit de que són les parts que acusen, sigui el Ministeri Fiscal, sigui una víctima que s'ha personat com a acusació particular. Vull dir, no hem canviat, quan parlem de jutjar en perspectiva de gènere, no canviem les regles del joc respecte al principi constitucional de presumpció d'innocència, tampoc canviem les regles del joc respecte a la... no hi ha inversió en l'àmbit penal de la càrrega de la prova, però sí hem de fer un pas als jutges per poder demostrar que s'ha de jutjar sense aquests estereotips, en què en ocasions veiem que algunes sentències doncs, estan trufades de prejudicis respecte a la víctima. Ho dic perquè pels jutges és veritat que hi ha un concepte de la víctima, el concepte de víctima ideal per nosaltres, la que és creïble, la que no ens costa gens a l'hora de jutjar, seria el prototip doncs, una víctima que denuncia immediatament els fets o ho fa l'endemà, que és una víctima, a més, doncs, que té una coherència en el seu relat des de que fa la primera denúncia a comissaria davant del jutge d'instrucció, davant després del jutjat penal o de l'audiència, que hi ha una absoluta coherència, que té una vida, diguem, entre cometes, ordenada, que té una vestimenta, diguem, correcta, que a més, si és mare de criatures i si és esposa, doncs molt millor. No? Sembla que aquest seria el perfil de víctima ideal, doncs, que resulta més creïble quan en els jutjats doncs, venen a explicar doncs, què és el que ha passat en els darrers anys de la seva vida i perquè han patit abusos o han patit maltractaments. Bé, però hi ha molts perfils de víctima que no tenen res a veure amb aquesta ideal que us he explicat. Ho sabem, tots els que treballeu amb víctimes de violència de gènere sabeu el que costa trencar el silenci, el que costa decidir fer la denúncia, la por que suposa, la incertesa que suposa per la teva vida personal, econòmica, la sentimental, perquè encara te l'estimes, o penses que el millor pels teus fills no és la millor opció. Per tant, els tractaments habituals, psicològics o físics que ens diuen la denunciant que fa 3-4 anys que el pateixen, doncs els jutges han de saber que no vol dir que no hagin succeït, perquè la primera pregunta sempre de vegades un jutge d'instrucció és per què vostè ha tardat tant en dir-ho, per què ha tardat vostè tant en denunciar-ho, no? O de vegades el tema de com anar trencant el silenci en el camí d'acompanyament fa
que el relat sigui molt millor al cap d'un temps que al principi, o de vegades és al revés, s'expliquen el primer dia de la denúncia moltes més coses i després en el plenari, que han succeït, perquè han passat mesos, han succeït moltes coses, doncs resulta que o no vol declarar, perquè existeix aquesta decisió per raons sentimentals, o bé perquè ha estat amenaçada. Vull dir que ens trobem realment amb prototips i perfils doncs, de persones víctimes doncs, que no guarden el perfil diguem, de víctima ideal. Hi ha una recomanació, la 33 del comitè de la CEDAF, se n'ha parlat també de la Convenció sobre l'eliminació de totes les formes de discriminació contra la dona, jo crec que és el document jurídic internacional més important en la història de la lluita de tot, contra, totes dones, contra totes formes de discriminació contra les dones. Com que es va formar un comitè per fer un seguiment d'aquesta convenció, el número 33, per exemple, diu expressament, ho llegeixo en castellà perquè està en castellà el text, les mujeres deben poder confiar en un sistema de justicia libre de mitos y estereotipos y en un poder judicial cuya imparcialidad no se vea comprometida por estas suposiciones sesgadas. La eliminación de los estereotipos en el sistema de justicia es un paso crucial para garantizar la igualdad y la justicia para las víctimas y supervivientes. Bé, a la jurisprudència espanyola tenim exemples de jutjar en perspectiva de gènere. La sentència que coneixerem del cas sobre el cas de la Manada, que només en sabem la part dispositiva, però ja podem pensar per on anirà, i en tot cas és donar la volta a la greu equivocació que va fer el Tribunal de l'Audiència Provincial de Navarra de qualificar com a abús sexual el que per altres juristes, altres jutgesses i altres penalistes, llegint els fets provats sense canviar ni una coma ni un punt, els dos magistrats, que sí es van creure la víctima perquè ho defineixen en els fets provats, però el gran error era creure que amb aquells fets provats allò es podia considerar d'abús sexual, sense violència ni intimidació, quan estaven fent una descripció absoluta d'una situació intimidatòria brutal. Brutal, comença entre 5 respecte a una, uns 10 anys, tots més grans que ella, amb una situació de mitjanit, en solitari, on ella anava beguda perquè havien begut amb ella durant molt de temps, i ells ho sabien, bé, i tots ho sabem, si hem tingut interès de seguir-ho, doncs que la van arraconar en un portal i on no tenia cap possibilitat doncs, de fugida. Bé, la situació l'ha revertit el Tribunal Suprem, jo me n'alegro molt, la societat també se n'ha alegrat, hi ha hagut un cert reconfortar-se parcialment, diguem, amb sentències que es dicten als tribunals, però us he de dir que no és l'única sentència que coneixerem que aplica la perspectiva de gènere en l'àmbit penal. Ho dic perquè em vull mencionar quatre, que crec que totes són del 2018, o sigui que és veritat que és una jurisprudència recent, però que és molt, molt important conèixer-les. La primera, la 247 del 2018, de 24 de maig. És una sentència que analitza doncs, un recurs d'un fet que es va produir a Ciutat Real, on va haver-hi doncs, un intent d'assassinat per part del marit a la dona quan estava a la cuina, fa un atac sorprenent, vull dir, no podia ella ni esperar-se que entrés quan ella estava cuinant, estava d'esquena, i li clava 8 ganivetades que per sort no acaben amb la seva vida. Quan es va fer aquest atestat policial, ella aleshores va denunciar que aquest no havia sigut la primera vegada que havia patit violència, sinó que portava més de 5 anys patint maltractaments de tipus físic i psicològic. Bé, la importància de la sentència del Suprem és respecte a aquesta última part, perquè el Suprem diu que bueno, hi ha traïdoria i per tant s'ha de condemnar per assassinat i no per homicidi, com havia fet l'Audiència Provincial, però la importància de la sentència del Suprem és la interpretació que fa del silenci que aquesta dona havia tingut durant aquests 5 anys perquè no havia denunciat els maltractaments psicològics ni físics anteriors. I aleshores el Suprem diu una cosa molt important amb aquesta visió de gènere, i és que
la interpretació del silenci interior i, per tant, la no denúncia, en cap cas pot ser un entrebanc de la seva credibilitat. Us llegeixo dos paràgrafs molt breus. Diu, no pot admetre's que l'estat de pànic i terror que pateixen les víctimes els hi suposin un entrebanc de credibilitat quan decideixen denunciar-ho més tard, ja que l'enrederiment en denunciar fets de violència de gènere no és sinònim de falsedat en una declaració, sinó que és perfectament admissible entendre veraç aquesta declaració per les especials característiques dels fets dels maltractaments. I, per tant, el que deia el recurrent, el condemnat, que venia a dir com ara es pot condemnar, he sigut condemnat per un delicte que mai s'havia denunciat, i feia tota una interpretació del silenci i el qüestionava com a sinònim de manca de veritat. I el Tribunal Suprem diu no, en absolut. I explica les característiques durant la sentència dels perfils de dones que es troben en situacions de violència i el per què no denuncien. Segona sentència, diguem important, o que també incorpora una perspectiva de gènere, és la 282 del 2018, de 13 de juny. Insisteix en un concepte del testimoni víctima de violència de gènere com un testimoni privilegiat. Ja ho havia dit en aquest anterior que us havia dit. Què entén el Tribunal Suprem per testimoni privilegiat? El fet va succeir l'any 2015, era una parella que ella decideix separar-se, vivien a Saragossa, tenien un fill menor i fruit dels maltractaments decideix denunciar-ho i un jutge d'instrucció dicta una ordre de prohibició en ell d'apropar-se a la víctima i comunicar-se amb ella. Però com que ella no se'n fia, se'n va viure en una finca dels seus pares en un poble d'Alacant que es diu Agost. I allà és on passen els fets. Quan ell se n'entera, planifica assassinar-la. I aleshores, doncs, armat amb una escopeta, un bon dia, carregada de més, un bon dia es presenta allà i finalment la sorprèn, però en un moment on ella el veu, encara és capaç d'apartar-li l'escopeta, donar-se la volta, apretar a córrer i ell dispara diversos trets, la deixa ferida greument, però no la mata. Per això la condemna és per tentativa d'assassinat, a més de trencament de la mesura cautelar i per tenència d'armes. I què diu? Quin concepte defineix el Tribunal Suprem com a víctima privilegiada? Si llegeixo un paràgraf també molt petit, també és, com que està en castellà la sentència, el si llegeixo en castellà. Diu, es preciso poner de manifiesto que en este caso las víctimas de hechos de violencia de género declaran en el plenario con una posición distinta a la de los testigos que ven los hechos, como fueron los padres, pero no son las víctimas que ven los hechos como fueran los padres, pero que no son víctimas directas del hecho. En estos casos, la víctima se encuentra procesalmente en la situación de testigo, pero a diferencia del resto de testigos, es víctima y ello debería tener un cierto reflejo diferenciador desde el punto de vista de los medios de prueba. No es un mero testigo porque desnaturaliza la posición desde el momento que ha visto un hecho, puede testificar sobre él, le ha quedado grabado a la víctima, estaba clar parlant d'uns fets doncs, molt greus, en su visualización de una escena de mucha gravedad. I ve a dir també algo molt important per tots els sectors de penalistes que creuen que amb un tipus de raonaments així es posa en qüestió doncs, la presumpció d'innocència, bé, també diu, i afegeix el Suprem, no quiere decir que la credibilidad de las víctimas sea distinto del resto de los testigos en cuanto al valor de su declaración y otorgarle siempre una especie de presunción de veracidad siempre. Però sí, torna a repetir que és un testimoni privilegiat perquè pot explicar al tribunal una vivència real de com ha patit, de com ho ha fet i, per tant, doncs, li dona aquest estatus, diguem, processal
que fins ara no estava a les nostres sentències. Tercera sentència, la 420 del 2018, de 25 de setembre. Aquesta també és important perquè és la primera vegada que s'aplica l'agreujant de gènere, la que el legislador incorpora l'any 2015. Sempre havíem tingut en les circumstàncies agreujants la de sexe, però el legislador ja incorpora gènere acceptant que en tots els delictes, no només en l'àmbit de la parella, com feia la llei integral, on es demostra que hi ha una relació de domini i de poder, doncs es pugui, i que el delicte s'ha comès per aquesta relació de domini i de poder, es pugui aplicar l'agreujant de gènere. I aquesta sentència l'aplica, l'havia aplicat, era un delicte, en aquest cas un delicte de lesions amb deformitat. A l'audiència això va passar a Sòria, l'audiència provincial va aplicar l'agreujant de gènere i en canvi el Tribunal Superior de Justícia de Castella i Lleó la va treure en la seva sentència i el Tribunal Suprem torna a dir que tenia raó l'Audiència Provincial de Sòria, entenent que dels fets provats es desprèn, perquè aquí sí hi havia inclús una exteriorització per part de l'agressor d'un tipus de frases que ja donava la pista de que estava actuant per voler mantenir una relació de domini, perquè li va dir, quan li va amb un ganivet, la va lesionar en el seu cos, li va dir expressions com si no eres mía, no eres de nadie, i la sentència el defineix com una persona de caràcter possessiu, que l'amenaçava, amb caràcter de molta gelosia, etc. Última sentència, abans de la que coneixerem de la manada, que també és important, és encara que sigui amb delictes de caràcter lleu, però és molt important precisament per això, perquè clar, quan parlem només dels greus, abans hi ha una escala, normalment una escalada de lleus, i no per això són importants. És la 395 del 2018, de 26 de juliol, i és que aborda el tema del contacte corporal no consentit amb significació sexual. En aquells casos que és puntual, o sigui que el tocament no és de forma intensa ni prolongada, però que succeeix. En aquest cas, això va succeir a Còrdoba l'any 17, eren uns amics que estaven en un bar, una de les noies s'aixeca per anar al lavabo i un dels nois la segueix. I la segueix i la vol forçar per posar-se amb ella al lavabo. Ella li diu que en absolut, que no entri, i aleshores al moment que ella ja obre la porta per entrar, ell abans de marxar, o sigui, excepte anar-se'n, però li toca el pit i li toca la cintura. Bé, en els jutjats, de vegades quan ens trobem en situacions d'aquestes, hi havia com una mena de rebuig a aplicar el delicte d'abús sexual, quan el tipus de contacte corporal no té la intensitat que té altres tipus de tocaments prolongats o més intensos, i es condemna en ocasions per coaccions lleus. I el Tribunal Suprem ha dit que ni parlar-ne, que tot contacte corporal no consentit amb significació sexual no es pot qualificar de coacció lleu, sinó com abús sexual de l'article 181 i que no estiguem tan preocupats, diguem, pel tema d'afrontar-nos amb la pena, perquè l'article 181 té un aspecte de pena que pots graduar, que va des de la multa fins a la privació de llibertat. Per tant, si ha sigut molt... Depèn del fet concret que ens toca jutjar, doncs podrem també graduar la pena, però volguem dir no qualifiquem diferent perquè és un abús sexual, perquè comporta un atac a la llibertat sexual sense un atac sexual, a la llibertat sexual de les dones, doncs que no desitgem ser tocades si no és de forma consentida. Tan fàcil com això. Bé, com podem avançar perquè els jutges en les seves sentències jutgin en perspectiva de gènere, per tant, en absència d'estereotips, sense prejudicis en relació a les víctimes, podem avançar amb la formació.
Ja ho hem dit, quan parlem de la transversalitat, també a nosaltres és molt important i així ho fem. També és una institució que estem, diguem, en permanent reflexió. Jo crec que tampoc ens heu de veure a partir de les sentències més crítiques, que són les que surten al diari, com si tot el poder judicial fos un poder judicial patriarcal. Això no és així. Cada dia, jo porto 33 anys al penal, estic a l'Audiència Provincial, jutjo agressions sexuals, jutjo homicidis, assassinats, jutjo, veig els recursos dels meus companys als jutjats penals i hi ha moltes sentències que en l'àmbit de la protecció de la llibertat sexual de les dones doncs, són sentències que s'estan fent amb correcció, que s'estan fent doncs, amb sensibilitat i segurament aquestes són de les que no se'n parlen, però ho dic també per equilibrar d'aquesta mirada que tenim perquè el poder judicial també estem, com a la societat, doncs, permeables, lògicament, als canvis. I en la formació és molt important el que ha passat ara, que gràcies al pacte que va haver-hi, el pacte d'Estat contra la violència de gènere, que es va fer per unanimitat, ja s'ha traduït a la llei orgànica del poder judicial. El 28 de desembre va sortir la reforma de diversos preceptes de la llei orgànica que ara obliguen a que tant en els temaris d'oposició com els temaris de formació a l'escola judicial, per tant els que ja han superat, jutges i jutges que ja han superat l'oposició, com a la formació continuada i permanent que en tenim, gràcies al Consell General del Poder Judicial i també al Centre d'Estudis Jurídics de la Generalitat de Catalunya, que està fent una tasca molt important amb els jutges i magistrats, a part d'altres col·lectius, vull dir, hi ha una implicació molt important de la Generalitat en el tema de la formació, doncs en tots aquests estadis, diguem, ara ja per llei s'ha d'incorporar en els temaris la formació multidisciplinar que inclueixi matèries relatives a la igualtat de gènere i també a totes les normes antidiscriminatòries i contra la violència de gènere. També aquesta setmana hem conegut que l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista, que fa poc s'ha creat, doncs també ha posat a disposició dels professionals que treballen en l'àmbit de la violència de gènere i també, per tant, a jutges i magistrats, un seguit d'un ventall de cursos de formació i sensibilització doncs, molt important. I acabo ja amb una referència que no vull deixar de fer-la perquè el director del gabinet jurídic s'ha referit a ella, no? Vull dir, jo crec que en un estat de dret que es basa en la divisió de poders, doncs els jutges i jutgesses som els encarregats precisament de garantir els drets dels ciutadans i de les ciutadanes i també resoldre els conflictes socials. I això ho hem de fer no només aplicant les normes, sinó tenint en compte aquest principi que ja des de tota la vida ha estat en l'article 3 del Codi Civil, quan diu que les normes s'han d'interpretar no, en el moment i en la realitat social on han de ser aplicades. I tot pensant en aquest mandat, doncs se'm ve a la memòria, i gràcies a la referència que ha fet precisament el director del gabinet jurídic, doncs aquesta imatge al·legòrica de la justícia, que la tenim molt present perquè cada dos per tres quan es parla de tribunals la veiem, no? Que és la imatge d'una dona d'estranya bellesa que porta doncs, una espasa amb una mà i amb una altra porta unes balances i que té els ulls tapats per una vena. Tradicionalment, en la iconografia diguem, tradicional de la justícia, els ulls tapats van relacionats o vinculats a la imparcialitat, com si els jutges, per ser imparcial, no haguessin de tenir mirada. Però això s'ha de dir, i hem de convindre tots i totes aquí, que per el model d'un jutge constitucional i d'un jutge del segle XXI, doncs és impossible pensar que els jutges poden resoldre els conflictes socials i protegir els drets de les persones i de les dones doncs sense tenir la mirada ben oberta
mirant el que passa en el seu alrededor, ser sensible precisament als problemes socials i a l'evolució que la societat doncs, fa en matèria de drets constitucionals i precisament crec que hem de posar diguem, críticament en qüestió aquesta idea d'imparcialitat que no té res a veure amb tenir els ulls tapats. La imparcialitat és tenir absència d'interès per cap de les parts processals, perquè és la garantia de poder jutjar amb igualtat a les persones, però no té res a veure amb no implicar-se els jutges i comprometre's amb la realitat social i, per tant, la tenen que observar i han de tenir la mirada doncs, ben oberta. Per tant, funció integradora de l'article 4 de la Llei d'Igualtat a favor del dret d'igualtat doncs, ha de prevaldre en les decisions dels jutges per fer possible la igualtat real efectiva entre homes i dones. Moltes gràcies a la magistrada. Jo no sé si heu tingut la mateixa sensació que jo i és que ella mateixa trenca els estereotips. La sola existència o la molta existència d'una persona com ella enfrontant-se en aquestes realitats tan dures com a dona, amb ulls de dona, però amb una fermesa i amb un rigor d'aquest nivell, amb temes tan violents i tan sensibles, trenca els estereotips de la dona feble, a casa, amb unes determinades professions tranquil·les, amb un marc mental de... La mateixa magistrada trenca els estereotips i la seva, jo crec que està clar, la valentia amb la qual afronta aquests temes, la rigorositat i finura jurídica amb què s'hi aproxima. Sobretot li agraeixo molt especialment la sinceritat en l'anàlisi jurídica. Aproximar-se amb sinceritat a temes que tenen tanta càrrega, no només jurídica, sinó social, jo diria humana, a darrere, i el seu compromís social. Moltes gràcies, magistrada. Gràcies a tu. I continuem amb l'última intervenció de la professora Ujala Jossi. La professora Ujala, com comentàvem, és professora de dret penal de la Universitat de Barcelona. Ella ha estat també magistrada de l'Audiència Provincial de Barcelona i del Tribunal Superior de Catalunya i dirigeix i porta a terme programes d'investigació en la teoria del delicte, delictes socioeconòmics i violència de gènere. I ens farà una ponència relacionada amb la tipificació dels delictes de violència de gènere. Moltes gràcies, professora. Té la paraula. Mentre estan posant el PowerPoint, començarem. Començarem perquè jo suposo que ja esteu cansats i intentaré ser breu, curta i deixar una mica d'espai pel debat. Abans de tot, donar les gràcies perquè m'hagin convidat a estar aquí, és una experiència i a més aprenc. I jo, si cada dia puc aprendre alguna cosa, ho agraeixo moltíssim, perquè no es tracta només d'ensenyar, no? Sinó que es tracta d'aprendre. I això doncs, està molt bé. I avui he après i per tant doncs, per mi avui és un dia que ja he complert. Però tot i així he de continuar, he d'iniciar la ponència. I els continguts que vull abordar, encara que sigui de forma breu, són, primer, la violència de gènere i violència domèstica, que sabeu que hi ha una diferència, però com està tractada en el Codi Penal i com en la Llei d'Enjuiciament Criminal, que són dues perspectives diferents. Després, també, voldria abordar els tipus penals que hi ha de violència de gènere. Quan em refereixo als tipus penals que hi ha de violència de gènere en el Codi Penal, m'estic referint exclusivament a aquells que estan agreujats, que tenen una pena major per ser de gènere. Així no entraria, per exemple, l'homicidi.
No entraria tampoc els delictes contra la llibertat sexual, que no preveuen en ells mateixos una agreujant per ser de gènere. Sí que hi ha l'agreujant genèrica, no? Això sí, però jo em refereixo estrictament a aquells tipus penals que incorporen el gènere per ser una, per agreujar respecte dels tipus bàsics, perquè hi ha més pena. Després també voldria abordar el problema de quins són, no? De quins són els béns jurídics protegits. Això no ho haurà deixat per mi, per començar jo. Perquè això fa falta el nom d'usuari i la contrasenya. No, és la pantalla per defecte. Ah, vale, o sigui que vindrà i ho tornarà a posar. Ah, o em quedo sense PowerPoint ja. Sí. No, no, és igual, continuem, continuem. Jo, bé, és igual. Ja. Va. Els béns jurídics protegits, què és el que es protegeix? Nosaltres normalment, tots els tipus penals, tots els delictes, quan parlo de tipus parlo de delictes, tots els delictes protegeixen algun bé jurídic. Algun bé, un interès col·lectiu o individual, i això queda reflectit, normalment el derivem, del títol o del nom del títol, perdoneu, o del nom del capítol. Veurem que els tipus de violència de gènere estan ubicats en determinats capítols i d'aquí nosaltres podem extreure el bé jurídic directament protegit. Però la nostra pregunta serà una altra. Serà, a part d'aquest bé jurídic protegit directe, es protegeix, es vol protegir algun altre bé jurídic amb aquests tipus, amb aquests delictes més greus previstos pels casos de violència de gènere? Aquesta serà la pregunta. I després també un altre punt important és la part subjectiva del tipus. Tot tipus, tot delicte requereix que el subjecte actuï o amb dol o amb imprudència, que s'anomena. Nosaltres els tipus que fem servir, els delictes que nosaltres ens ocupen avui, són tipus dolosos, en què el subjecte ha de conèixer el que està fent, ha de saber, voler conèixer el que està fent, que està pagant a una dona, que l'està maltractant, que l'està injuriant, ho ha de saber. I llavors la pregunta és, n'hi ha prou en què sàpiga això, que està injuriant a una dona per aplicar aquest tipus bàsic? Aquest tipus agreujat, perdoneu, o fa falta, a més, que ho faci per masclisme? Que ho faci per masclisme. Aquest és l'altre punt que també vull entrar en consideració. I si em dóna temps, que potser no me'n dóna, però és igual, els subjectes actius i passius d'aquests delictes. Qui pot ser autor o autora d'aquests delictes i qui pot ser víctima d'aquests delictes. Per tant, primer començaré a fer una distinció entre el que és violència de gènere i violència domèstica, efectes del Codi Penal. Efectes del Codi Penal hem de distingir violència entre iguals, que allò es van als tipus bàsics, violència domèstica, que es produeix en l'àmbit familiar, quan hi ha una sèrie de relacions de parentiu i convivència, o bé la violència de gènere, que és la que exerceix l'home, home com a subjecte actiu, sobre les dones que han estat parelles o són parelles, tant si hi ha aquí convivència com si no n'hi ha. Per tant, els nòvios també entrarien. O nòvio contra la nòvia, home contra la dona, i no a l'inversa. Per tant, repeteixo, tipus bàsics, iguals entre iguals, subjecte actiu, home-dona, subjecte passiu, home-dona, el nivell més baix de protecció, segon nivell de protecció, violència domèstica, familiar, entre ascendents, descendents, sempre i quan, i gent que conviu, sempre i quan hi hagi aquesta convivència ja està. I jo com ho passo després? Vale, molt bé. I el tercer, perdoneu, aquest segon nivell,
subjecte actiu i passiu poden ser tant homes com dones, i el tercer nivell, de més protecció, on subjecte actiu, l'autor, és sempre un home, i la víctima, el subjecte passiu, la víctima, és sempre una dona. Quina és la finalitat, doncs, d'aquestes previsions contingudes en el Codi Penal? Concretar quins són aquests delictes, determinar quines són les penes que s'imposen en cada cas i, com acabo de dir, concretar els subjectes actius i passius d'aquest grup. Diferent és el concepte de violència de gènere que es fa servir en la llei d'enjuiciament criminal. Aquí les previsions són diferents i no coincideixen. Es tracta de determinar quins delictes seran competents els jutjats de violència de la dona, que no necessàriament són els mateixos que el Codi Penal concreta com a delictes de violència de gènere, quina és la informació que s'ha de donar a aquestes víctimes i donar també els graus de protecció preventiva, les mesures cautelars que es podran imposar als presumptes autors i les ordres de protecció del que poden gaudir les dones. Nosaltres deixarem de banda la perspectiva de la llei d'enjuiciament criminal i ens anem a la perspectiva del Codi Penal. El Codi Penal agrupa els delictes de violència de gènere segons el bé jurídic protegit, bàsic. Llavors hi ha delictes de violència de gènere que protegeixen la integritat física o la psíquica, com són lesions o les lesions del tipus bàsic de l'article 147 en relació al 148.4 i 1.5, com veieu aquí. Després hi ha una sèrie, aquesta és la que ens portarà més problemes i aquí voldré entrar, que són unes lesions lleus, elevades a categoria de menys greus per raó del subjecte actiu, que són les contemplades a l'article 153. A veure, lesions lleus són aquelles que no necessiten de tractament mèdic ni quirúrgic, només una primera assistència i prou. Mentre que les altres, les que no són lleus, són les que necessiten, a més d'una primera assistència, un tractament mèdic o quirúrgic. Aquesta és la diferència. El que fa l'article 153 és dir, bé, aquestes lesions lleus que pels genèrics, pel comú dels altres, estan contemplades a l'article 147.2, aquelles doncs, que no necessiten de tractament quirúrgic ni mèdic, sinó una primera assistència, en el cas de que hi hagin determinades relacions de parentiu, les convertim no en un delicte lleu, sinó en una categoria superior, en un delicte menys greu i, per tant, en unes penes superiors. Parèntesi. Els delictes que es preveuen al Codi Penal poden ser lleus, menys greus i greus. Bé, després hi ha aquells delictes contra la violència de gènere i domèstica que intenten protegir la llibertat. Aquí tenim les amenaces lleus, elevades una altra vegada a la categoria de delictes menys greus per raó del subjecte passiu, per raó de la víctima, coaccions que en si mateixes són lleus, però donat una altra vegada la víctima s'eleven a coaccions menys greus, i el nou tipus, bueno, ja no tan nou, no, de l'assetjament, que és l'stalking, previst a l'article 172 ter del Codi Penal. Tenim també els delictes contra la integritat moral, que és el 173.2, exercir habitualment violència física o psíquica contra un determinat grup de gent. Quin grup de gent? Doncs, a més de cònjuges, excònjuges, parelles de fet, etc., doncs dintre de l'àmbit familiar, de la violència domèstica, els mateixos. I, finalment, el descobriment i revelació de secrets també preveu un agreujant per raó de gènere. Aquests són els béns jurídics doncs, que es protegeixen reforçadament: integritat física o psíquica, contra la llibertat, la integritat moral i la intimitat.
En aquests delictes es castiga més greu quan el subjecte passiu, la víctima, és una dona. La meva pregunta és, a més d'aquest bé jurídic, hi ha algun altre bé jurídic? La raó de l'agreujament és per alguna raó? Clar, la raó és evident, no? La raó és la perspectiva de gènere. I què vol dir això de la perspectiva de gènere? El fet de que tradicionalment, i encara ara, com ja s'ha dit, no? Estiguem en una societat patriarcal, amb una certa subjugació. I per tal de revertir això, doncs, es fa aquesta discriminació positiva o accions positives d'agreujar més aquests actes. Bé, ara vull centrar-me en uns dels tipus que us he dit que és el que porta bastants problemes a l'hora de la interpretació per veure com és també aquesta perspectiva de gènere. Ja, entroncant una mica amb el que ha dit la Montserrat, entroncant amb la perspectiva de gènere en aplicació d'aquest concret delicte per als tribunals. En l'article que jo us dic és l'article 153 i us el llegiré. Diu, l'article 153, primer apartat, no us el llegiré, us el resumiré. Lesions lleus i mals tractaments produïts sobre de l'home sobre la dona. Cònjuge, excònjuge, parella, exparella, convivència o sense convivència. Pena. Quina pena? Pena de presó de 6 mesos a 1 any o treballs en benefici de la comunitat. I altres penes accessòries. Segon apartat. Si la víctima no és cap de les que acabo jo dir, però sí que és una víctima dintre de l'àmbit familiar, aleshores la pena que es posa és una pena de presó de 3 mesos, menys, doncs, a 1 any. I després tenim el més lleu, que és l'article 147.2, que és entre iguals. Bé, què diu la jurisprudència? Quan es pot aplicar aquest article? Per saber què diu la jurisprudència i quan es pot aplicar aquest article, vull parlar del cas que analitza una sentència potser posterior, que és la sentència de 25 d'abril de l'any 2019 del Tribunal Suprem. És una sentència molt interessant, 2017/2019 de 25 d'abril. Els fets són els següents. És una parella que ja hi havien mals tractaments d'ell sobre ella i estan en un bar una nit, una tarda. Llavors ell insistentment li vol agafar el telèfon, la vol agafar, la vol apropar amb ell, ella no es deixa i tot això van bevent. Van bevent. I al final, disputa amb disputa, dóna'm el telèfon o no te'l dono, t'empento o no t'empento, és igual, ella estava en un estat de borratxera i cau a terra. Què fa la seva parella? Doncs la comença a pagar. La pega. Ja està, pim, pam, pim, pam. Tribunal primer, jutjat de lo penal. Aprecia i aplica l'article 153.1 per considerar que són lesions lleus, perquè no ha necessitat ningú, cap classe de tractament mèdic o quirúrgic, lesions lleus, però com que està en un context de violència de gènere, doncs s'aplica. Primer recurs, audiència. L'audiència diu, no, miri, en realitat, aquest home el que fa és reanimar la seva dona. Sí, reanimar-la, perquè com que estava en un estat de borratxera, la vol reanimar. Vull dir, a veure si us ho trobo. Bé, ja ho trobarem. Sí, bueno, és igual, la vol reanimar. I aquí intervé el Tribunal Suprem, estrany, perquè en teoria bueno, hi ha una prèvia discussió de si cap o no cap el recurs de cassació i tal, al final el Tribunal Suprem diu sí, aquí hi ha interès cassacional i per tant, doncs sí, i entra a l'assumpte. I llavors diu unes coses molt interessants. Primer, puntualitza que aquest article 153.1 s'aplica quan hi ha una agressió i a més un context
de violència de gènere, un context de violència de gènere i de relació de parella, que és més important encara, més poc. Concurre el elemento de la relación de pareja y el objetivo de la agresión. Ja està. No he de demostrar que hi ha una subjugació, això ja sé que és un tema controvertit, no? Però aquesta, que és molt última, perquè és de l'any 19, diu, jo no he de, hi ha un vot particular de totes formes, jo no he de demostrar, no s'ha de demostrar aquí que hi ha una subjugació, ni que hi ha hagut una relació patriarcal, ni que ho he fet per aquest motiu, no, miri, hi ha una relació de parella, s'ha produït una agressió i per tant això ho apliquem automàticament. Per tant, sí que hi ha una certa inversió de la prova, però és per una interpretació positiva. I va més enllà, diu, no és vàlido assumir el empleo de la agresión ni la reacción de la fuerza en el contexto de relación de la pareja. De ser así, de emplear la violencia en el contexto de pareja, de ser así, hay violencia de género. Claríssim. No cal que entrem a discutir més. Violència en la parella igual a violència de gènere. Que demostren el contrari, si no. Que demostren el contrari. Así pues, no podemos admitir en ningún escenario que la vía del empleo de la fuerza y la violencia sea la metodología a emplear para resolver cualquier situación o incidencia que pueda surgir en la pareja. Desterrem la violència com a mitjà de solució de conflictes. I més entre la parella. Continua aquesta sentència. Diu, i això, aquest fet de castigar més a l'home, més que a la dona, més a l'home que pega a la seva dona, que no pas la dona que pega en el seu home, el seu marit, vull dir, no ho dic en plan de possessió, aquest fet no es pot considerar com a dret d'autor. Jo no sé si sabeu què és això, però en dret penal un dels principis bàsics que regeix és que nosaltres no podem castigar formes de ser de la persona. No podem posar una pena per ser jueu, ni per ser negre, ni per ser blanc, sinó que hem de castigar els fets, objectivament els fets. Llavors, el que diu el Tribunal Suprem és important, diu, no, no, miri, aquest tipus penal que castiga més a l'home que exerceix violència sobre la dona que l'inversa, ho sento, és per un fet objectiu. No és perquè castiguem un tipus d'home, sinó perquè es tracta d'erradicar aquesta violència. Més principis. A més diu, miri, el legislador, el rechazo del legislador, i llegeixo, a l'agressió com a causa de justificació ante determinades conductes de la víctima. Diu, no hi ha causa de justificació ante el maltrato. Què ha passat moltes vegades? Que en l'àmbit de les relacions domèstiques, familiars, o en l'àmbit de relacions de parella, s'ha al·legat de vegades, per exemple, legítima defensa, que és una causa de justificació, o inclús també el dret a correcció. Aquí diu, no, no, quan hi ha violència en aquests àmbits, no podem al·legar cap causa de justificació, ni la legítima defensa, ni el dret a correcció que ja ha desaparegut del Codi Civil, però no del Codi Civil català, però bueno, és igual, diu, prou, no, no es pot. Si, en terme general, baixarem el cas concret i analitzarem si en aquell cas concret sí que es pugui produir o no. Però com a principi general, no. Continua. Vull anar a la 9. Fa una sèrie de referències, és molt interessant aquesta sentència, fa una sèrie de referències a la legislació internacional i com s'ha d'aplicar i tal, i arriba a la conclusió dient que el enfoque de la perspectiva de género con la que deben enfocarse estos supuestos donde concurre una agresión sin causar lesión en el contexto de la relación de pareja o expareja. Diu, el ejercicio de la violencia es rechazable en cualquier contexto, y si es en la relación de pareja, será constitutivo de violencia de género, si es agresión del hombre a la mujer y doméstica a la inversa o en el seno del hogar. Pero en ninguna de esas situaciones puede justificarse la violencia como método o línea argumental para justificar decisiones o reacciones de la persona. Ni está justificado en el derecho de corrección, que está ya derogado, ni en ningún otro contexto
puede operar como justificación de conductas, porque justificar el ejercicio de la violencia doméstica es la desnaturalización del ser humano que vive en sociedad. Y justificarla en el seno de la pareja supone perpetuar la dominación del hombre sobre la mujer, poniendo en su defensa el uso de la violencia, razones para ejercerla, razones entre comillas, ¿no? Doncs, aquesta sentència introdueix també una perspectiva de gènere, no transversal, penal, en l'anàlisi d'aquests tipus que moltes vegades la seva aplicació més greu ha estat subjecta a consideracions subjectives de si l'autor realment ho ha fet o no ho ha fet per raons masclistes. Amb aquesta sentència desapareix aquest requisit d'aprovar, i amb altres ja, que això ja és una jurisprudència que ve, però aquesta és la més, en tinc d'altres, però aquesta és la més moderna, no? Desapareix aquest requisit que és important i, per tant, qualsevol acte de violència de l'home cap a la dona dintre d'aquest context serà considerat violència de gènere. Només per acabar, voldria fer una consideració, un pensament que em volta sempre pel cap i que no sé com, no sé què hauríem de fer, no? Perquè parlem de la violència de gènere, perspectiva de gènere, i quan parlem de la perspectiva de gènere tenim sempre en ment dones de primera fornada, o sigui, de les que neixen dones. I jo em pregunto què hem de fer amb la transsexualitat. Què hem de fer? Estaran contemplades aquí dintre? Han d'estar contemplades aquí dintre o no? Hi ha poca jurisprudència i la que hi ha és ambigua, però també és un problema. Perquè està clar que les parelles homosexuals no estan contemplades aquí, ni que sigui dona-dona ni home-home. Però ens queda encara, sí, com a violència domèstica, perdoneu, ens queda el problema de la transsexualitat, que no són dones, diguem-ho de naixement, per dir, però són dones. Doncs res més i moltes gràcies per la vostra paciència. Moltes gràcies, professora Jossi. Jo crec que ha estat una autèntica lliçó magistral de dret penal que ens situa molt més on som. Jo hi veig en les intervencions de les nostres ponents penalistes una esperança clara de com va evolucionant aquesta jurisprudència, especialment en el Tribunal Suprem, aquesta conscienciació. I jo crec que, vaja, que aquí hi ha segurament la llavor de tot aquest activisme i tot aquest ressò, segurament també el tema de la difusió d'aquesta societat del coneixement on la informació flueix d'aquesta manera tan ràpida actualment també ajuda a difondre la idea, el que comentava abans també la directora d'Igualtat, de la Mireia Mata, no? Que deia una societat que com ho aguantem, com ho podem permetre. No? Cada vegada que veiem doncs, que la societat transmet ràpidament la informació, aquest clam de no ho podem permetre, doncs, segurament doncs, va arribant cada vegada més avall. I una mica el que comentava la magistrada, que evidentment doncs, els jutges i magistrats i jutgesses i magistrades també formen part d'aquesta societat i es van imbuint també doncs, de tota aquesta filosofia d'intentar trencar el que diríem el cis heteropatriarcat, no? El cis sí, sí. Trans, hetero per homo i patriarcat per matriarcat. Jo no sé si hi ha algú que vol fer les darreres preguntes. Doncs, si no és així, jo clauríem ja aquest acte amb un gran agraïment per totes les persones que han intervingut, tant des de l'organització, veig aquí el director de consultius, també li agraeixo molt, perquè s'ha portat també des de la Direcció General de Consultius del Gabinet Jurídic, totes les persones que han intervingut i a tots els assistents per venir avui. Amb un últim apunt, i és que volia dir que el cafè que avui ens hem pres també ha estat servit per la Fundació Aret,
que ha estat guardonada aquest any per la Creu de Sant Jordi i és una associació que vella treballa per la integració social i laboral de persones en situació d'exclusió social, principalment dones procedents de centres penitenciaris i de serveis socials. I amb això acabaríem aquesta jornada i esperem poder-vos veure, que hagi estat del vostre interès i poder-vos veure en la pròxima sessió de seminari. Moltes gràcies. Bueno, com que és un terme... transsexual.